Señora secretaria, señora interventora, con su permiso. Vale. Anem a començar el ple ordinari del mes de setembre del 2021 i anem a guardar un minut de silenci en memòria de les 35 dones que han sigut assassinades durant aquest any i, com no, també per als 23 veïns i veïnes que han mort per culpa d'aquesta pandèmia. Moltes gràcies. Torno a repetir. El primer punt de l'ordre del dia és l'acte de la sessió anterior del plenari ordinari del dia 27 de juliol. Algun company o alguna companya vol comentar alguna cosa al respecte? No? El donem per aprovat per unanimitat? Vale, moltes gràcies. Passem al segon punt de l'ordre del dia, que és el control de l'actuació dels òrgans de govern. Resolució Segre del número 957 fins al número 1.957 fins al 2.427 i al mateix temps també les actes de la Junta de Govern de la 28 fins a la 34. Senyor Valentín Mateos. Sí, senyor alcalde, dado que estamos ante un pleno bastante extenso, vamos a concretarnos en puntos de los acuerdos de la Junta de Gobierno que nos parecían los más relevantes. Hemos visto en punto tras punto una reiteración en cuanto que el primer punto de la mayoría de los acuerdos que se adoptaban en la parte referida de contratación era la vocación a la alcaldía, ¿no? Es decir, la competencia delegada en la Junta de Gobierno local. Nosotros entendemos que la Junta de Gobierno es un órgano mucho más participativo, en este caso, que el que recaiga toda la decisión sobre una sola persona, en este caso el alcalde, y sí que nos gustaría, aparte de que leemos que uno de los argumentos que se utiliza es por el cumplimiento de plazos, evidentemente las juntas de gobierno se convocan cada semana. Ustedes, como cualquier otro gobierno, cuando ha necesitado convocar juntas de gobierno extraordinarias, se han convocado. La prueba la tenemos en que en agosto ustedes convocaron dos juntas extraordinarias y, por tanto, nosotros no entendemos el argumento de que los puntos no pasen por la Junta de Gobierno. Evidentemente, es una competencia suya, pero también nosotros lo queríamos manifestar aquí. Por tanto, sí que nos gustaría saber qué argumento es el que se utiliza por parte de la Alcaldía. Y luego, ya entrando en las juntas de gobierno, la M31, que es una junta de gobierno extraordinaria, en la resolución número 2068, cuando hablamos del contrato de obras de habilitación de la pista deportiva de patinaje como cubierta en el polideportivo municipal, tenemos la declaración de que la licitación ha quedado desierta y, evidentemente, eso demuestra que hay un problema, ¿no?, en cuanto a la falta de previsión. Se puede decir que
ha habido un incremento de precios, pero no es una cosa que venga de ahora, sino cualquiera que esté un poco en el ámbito, en este caso, y en contacto con los diferentes industriales que trabajan, pues evidentemente no es ninguna novedad, no es de hace un mes ni de hace dos meses. El siguiente punto sería la Junta de Gobierno, la M32, también es otra Junta de Gobierno extraordinaria, que volvemos a ver el tema de la vocación, y en este caso sería en el punto 1.4, cuando tenemos en este caso la resolución número 2153, referida al contrato de obra de reforma de las instalaciones de la piscina cubierta. Aparece en este caso como adjudicatario Bareser, hay una serie de baremaciones en cuanto a mejoras, y nos gustaría saber, entendemos que ha sido así, que los plazos, la reducción de los plazos era uno de los compromisos que se puntuaban y nos gustaría saber con qué plazos estamos trabajando y qué compromiso fue el que adoptó, en este caso, la adjudicataria Bareser. Estos serían los puntos concretos. Bien, empezado por el último, corregirle que un criterio no era la reducción de plazos, porque los plazos los teníamos claros, según los técnicos del ayuntamiento eran 4 meses sí o sí. Por mucho que estuve batallando con ellos, ya se lo digo, era prácticamente imposible según la magnitud del proyecto y la cantidad y el tiempo que tenían que dedicarle, así como la mano de obra, era 4 meses sí o sí. Por lo tanto, es lo que se decidió y lo que se puso. No era un criterio. Respecto al tema del quedar desierto, efectivamente, pero bueno, eso no tiene nada más que tiene que ver usted el televisor hoy en día, puede ver cómo están los escaparates de cualquier comercio del Reino Unido, por ejemplo, por el tema logístico, o puede ver el precio de cualquier materia prima, o puede ver el precio de la luz, que en 3 meses se ha disparado. Ese proyecto estaba realizado de principio alrededor de marzo o abril de este año, y en 3 meses, los 3 últimos meses, el precio del aluminio y el precio de inoxidable se ha duplicado. Eso, si no lo sabe usted, luego se lo puede ver incluso usted en las redes. ¿Se ha quedado desierto? Sí. Confiamos en que se pueda hacer un negociado, así como lo hemos pactado ya y seguramente lo hagamos y podamos cumplir con el compromiso que tenemos con el club de patinaje también. Le aseguro que este año empezaremos ese techado y el año que viene se terminará. Respecto a las juntas de gobierno que están... Que, bueno, vamos a ver, este verano ha sido un verano de locura, porque ha sido, yo creo, que el verano que más han trabajado los técnicos y todos los departamentos de esta administración, porque teníamos un montón de obras que tenían que salir, a lo mejor por el ansia que tenemos nosotros también de que el vecino y la vecina tenga los mejores servicios, y entonces este verano ha sido un verano bastante duro en cuanto a proyectos. Han estado en marcha todas las oficinas, tanto la técnica como las administrativas, la secretaría y la intervención. Y es verdad que a lo mejor también por no querer gastar esas 4 comisiones, esas 4 juntas de gobierno que perfectamente podía haber hecho, pues hicimos 2 y las otras las delegamos en alcaldía algunos compromisos. Es legal, es correcto y usted lo sabe, y esa es la respuesta que le doy. Intentamos ahorrar, es legal, se puede hacer, se pasa primero por alcaldía y después se refrenda en una junta de gobierno y es todo correcto. Contestadas todas las preguntas, señora Sánchez. Sí, la resolució d'alcaldia, la número 2257, que consistís en l'adjudicació de les obres del pla de millora de vials, la meva pregunta va orientada amb una petició que ja li vaig fer en un plenari. Quants d'aquests carrers que vostè va millorar han tingut en compte la mobilitat urbana i sostenible, ja que recentment hem celebrat la Setmana Europea de la Mobilitat? En quins vials va eliminar vostè els obstacles arquitectònics i va afavorir el trànsit a peu per al nostre poble per a les persones que tenen mobilitat reduïda? En quins vials va fer eixamplament de voreres i... en definitiva, afavorir els desplaçaments de les persones amb més dificultats i també el trànsit a peu per al nostre poble. Ja està, senyor Sánchez? Ja està?
Vale, pues com li vaig dir l'altre dia, crec que vostè està un poc confosa. No anem a ampliar ninguna avinguda, ni anem a ampliar ningú carrer, ni anem a llevar ninguna, ni anem a canviar la tipografia, la forma de ningú carrer del nostre poble. Se van asfaltar simple i llanament la població. En quant a eliminació de barreres arquitectòniques, des de que entrarem i vostè ho sap també, perquè forma part del govern, en el 2015 s'han anat eliminant barreres arquitectòniques allà on en creu convenient, conforme han pogut en l'escola taller i en recursos propis, i ja li avance que la setmana que ve anem a començar en el Parc Sant Roc, en el que és els edificis que estan davant del col·legi d'Enric Valor, que és una pastilla molt gran, anem a començar el rebaix i l'eliminació de barreres arquitectòniques d'aquesta zona. Però ja li ho he dit, això anirem poquet a poquet fent segons els recursos que tenim. Respecte a la inversió que vostè ha vist, és només una inversió d'asfaltat, senyora Sánchez. ¿Vale? Senyors i senyores del Partit Popular... Sí, moltes gràcies. Bueno, encara que moltes de les qüestions que tenim les plantejarem en els diferents departaments tècnics, sí que li volia fer alguna pregunta sobre un acte i tres decrets. Respecte a l'acte, que és l'acte 31-2021, n'hi ha un acord de contracte de menor de servici de subministre per a reforçar una fatxada del cementeri. Volia aprofitar per preguntar-li en primer lloc, no sé si ho sap, m'imagino que sí, tenim informació de que el divendres passat va haver un altre percans, un altre accident en el cementeri, de que una dona que estava netejant una de les làpides, pareix ser que li va caure la làpida al costat. Entonces, la pregunta que li volia fer al respecte d'això és si és de la zona en la que ja en principi sabíem que estava defectuosa i s'està reparant, o és d'un altre lloc del cementeri. Per una altra part, recordar-li que precisament en el ple passat el Partit Popular varen fer tota una sèrie de preguntes en el ple que ens va demanar que ho presentaren per escrit i ho presentaren per escrit. Les preguntes les varen formular en el pleno. Sap vostè que la normativa diu que ens haurien d'haver contestat abans d'iniciar aquest pleno. I aquestes preguntes no han sigut contestades, nosaltres no tenim la resposta a aquestes preguntes. Per tant, bueno, s'està incomplint el reglament, el ROF, i ens agradaria que ens contestaren quant antes. Per una altra part, respecte als decrets, està el decret 1998 i 2127, sobre la fira del parc de l'estació. Segons hem pogut observar en els decrets, aquesta fira va estar funcionant sense cap permís des del 4 de juliol fins al 3 d'agost. Ja ho vàrem preguntar en comissió informativa en el mes de juliol, perquè ens estranyava, donada la situació de pandèmia que teníem, que estiguera la fira en funcionament. Ens varen dir que ens contestarien alguna cosa, però no s'han dit res fins ara, ho hem vist ara en els decrets, i això és el que volíem preguntar. És possible que la fira ja està funcionant sense cap permís des del 4 de juliol fins al 3 d'agost? Bé, per una altra part, el decret 2268 de la reforma de la façana del conservatori, el contratista es va comprometre a finalitzar l'obra abans de l'1 de setembre. Volíem saber, encara que per lo que hem vist visualment pareix que no, però volíem que vostè ens ho confirmara, si s'ha finalitzat l'obra abans del pla que estava previst, abans de l'1 de setembre, i en aquest cas, si no ha sigut aixina, si s'ha posat alguna penalització a l'empresa. I finalment, el decret 2349 de 13 de setembre, en el que, bueno, pareix ser que es va jubilar la funcionària que està al front de l'Oficina del Consumidor, més coneguda com la OMIC. Entonces, volia preguntar-li si està previst, una volta es jubile esta funcionària, que hem vist que espera el 2 d'octubre, està previst reemplaçar-la i que l'Oficina Municipal del Consumidor continuï funcionant amb normalitat. Gràcies. Molt bé, respecte a l'última pregunta que fa vostè. Relax. Respecte a l'última pregunta que fa vostè, comentar-li que abans de que s'anara la senyora Anna, per cert, aprofite ara per a donar-li les gràcies per tota la tasca que ha realitzat durant aquests 23 anys que està treballant amb nosaltres. Este matí he tingut la sort de poder parlar amb ella i de despedir-me. Un mes abans ja tenia una persona
que he estat en ella durant un mes ensenyant-se quines són les teves tasques i el que és la base de dades per a poder continuar la seva tasca. I aquesta persona és de veres, que és d'un programa especial i segurament acabarà, si no recordo mal, crec que acaba per al 15 de desembre. Per tant, la resposta que jo li dono a vostè és ja n'hi ha una persona substituint-la, per tant, els veïns i les veïnes de Silla no van a sofrir el canvi, i el que tenim que analitzar i el que tenim que veure, i ahir sí que no li vaig a contestar perquè vull que analitzar-ho bé, és si se va substituir o si s'acollirem a la plataforma que ha creat la Mancomunitat per a poder donar l'atenció de la UMIC a tot el ciutadà. Per exemple, el poble de Picassent i moltes poblacions del voltant nostre estan acollides i van dos dies a la setmana. Tinc que veure la càrrega de faena, tinc que veure la càrrega de faena i una vegada veig la càrrega de faena decidiré en desembre si tindré una persona dedicada 5 dies a la setmana o 2 dies a la setmana. Jo crec que això és també la faena d'un polític, optimitzar els seus recursos, i però la seva la resposta és que sí, que continuem i hi ha una persona que està atenent fins que decidim què fem. Respecte al conservatori, mire, jo soc de les persones que li agrada dialogar. El conservatori tenia que haver estat acabat el dia 1 de setembre. També, doncs, per el que estava comentant antes, si no, pot parlar vostè amb companys i companyes d'altres administracions públiques, estan passant-ho fatal. Totes les constructores, perquè la majoria de materials no els arriba i estan posposant les obres, d'acord? Jo me vaig trobar en la dicotomia un dia parlant en el tècnic, en Robert, que era rescindir el contracte en ells, perquè teòricament el dia 1 no acabaven, o parlar en ells i dir-los que ficaren allí a tota la empresa que tingueren, inclús a altres, que es buscaren la vida però que l'acabaren i que no mos deixaren en el cul a l'aire. Si anem d'una forma prepotent i el que anem és anem a veure si el que tenim que fer és denunciar-los i el que tenim que fer és machacar-los, segurament no estaria acabat i avui està acabat. Avui està acabada l'obra. I entonces jo crec que estem d'enhorabona de que en més d'acabar-se el dia 1 s'acabaria el 12 o el 13, igual l'última certificació no ho sé si estarà o no estarà, això és una cosa tècnica que pot preguntar a vostè, però el personal pot estar allí en una escola que antes teníem problemes de sonorització, ara està totalment insonoritzada i estan en unes condicions que són les dignes d'una escola de xiquets i xiquetes en este cas. Respecte a... Ai, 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 a veure... OMIC, l'altre és la fira. Sí, la fira. La fira no està ni un sol dia. En la fira no està ni un sol dia sense la seva documentació. És més, este que li parla, li deixa ben clar tantes propietaris que són els que es ficaven en contacte amb els tècnics i en un principi no es deixarem que la fira estiguera per el tema de la pandèmia. Després vam analitzar en els tècnics i diguem, che, pobra gent, no? També gent del poble que realment pues pot ficar-se i, a més, no té res que veure perquè al final és el mateix que els jocs infantils. Els jocs infantils la gent està anant. Entonces van fer una reflexió en els tècnics i en el comitè Covid i van dir, bueno, pues és de veres que estos damunt tenen un control molt exhaustiu de neteja i en quant al control de salut pública, es deixem. La sorpresa me la trobo jo quan me diu el tècnic que, bé, encara que l'alcalde huiga, no tenen els permisos. I jo els dic, hasta que no tinguin els permisos no van a obrir. I en el moment tenen els permisos i presenten els permisos és quan t'obrin i poden fer-ho. Això és el que jo li puc dir i és el que se va fer. Pot parlar-ho perfectament en el tècnic, en els tècnics de la casa, això ho va dur la enginyera i ella li ho corroborarà o li donarà dates. D'acord? Després, el tema del cementari, senyor García, l'incident este que passa la setmana passada ha sigut dins o fora de l'acte de l'actuació que estem fent? Bona vespre, pues, senyor Ventura, li comentaré un poc. O sea, el divendres crec que va ser el divendres, el percans este, va ser un percans que realment el dany va ser material, no va ser personal, i no va ser en els blocs que estem actuant, va ser en un bloc diferent, un bloc crec que va ser en el CAP, i pareix ser perquè se va revisar un poc el tècnic i pareix ser que va ser enganxes que no estaven ben ficats igual que la làpida, val? Però bueno, dins del mal, pues la senyora sola va ser algun material que els he trencat, que ja s'ha ficat en contacte amb nosaltres per a solucionar el problema d'ells, val? I l'última pregunta és respondre al tema de l'informe. Este que demanaren, sobre, la veritat és que parlaren el tècnic perquè no tenia ni idea, que no el tenien vostès, és a dir, és... Segurament l'informe el té que signar el tècnic, té que contestar el tècnic, perquè no me l'envien a mi, no? Les preguntes, o me les envien a mi, perquè les conteste jo. Vol que les conteste jo? I les puc contestar jo si vol, eh? Vol que les conteste ara o li ho passe per escrit?
Ja, però ha sigut un malentès i jo demané disculpes. Jo això ho tinc des de fa un mes. És a dir, disculpen vostè, creia que el tècnic també anava a informar-los. La culpa haurà sigut meua de pensar que era el tècnic i sóc jo el que tenia que informar-los. Li demané disculpes, però ho tinc així. Si vol, li responc una a una o primer li ho envia a vostè i el mes que ve les parlem. El que vostè ho diga. Vale, perfecte. Vale, pues moltes gràcies. Pues ja acabat estos punts, anem a passar als punts ordinaris de l'ordre del dia. .1, resolució número 2338/2021 del 9 de setembre, àrees i delegacions d'alcaldia en membres corporatius modificació. Vale, donar compte. Això és ni més ni menys. Això és ni més ni menys que el que és la competència que teníem del mercat ambulant. La tenia el regidor Felipe García dins de les seues competències. He reestructurat el que són alguna sèrie de tasques i al final aquesta tasca he pensat i creu convenient que la té que realitzar un altre regidor, en aquest cas Manuel Rosales, i el que han fet ha sigut crear-la ad hoc perquè antes se donava perfecte, estava dins d'interior, i ara s'ha tret d'interior i s'ha fet una adrede que és la de mercats i de mercats sedentaris. No sé si tindrà alguna pregunta o algo, és una decisió també política, però si volen comentar algo. Senyor Mateos, vol comentar algo? Senyor Sánchez? Senyor Ventura? No? Voleu, ho donem per aprovat? Es pareix bé? De donar compte? Vale. Pues passem al següent punt. El 3.2, modificació d'ordenances fiscals 2021. Senyora interventora? ¿Queréis que vaya detallando cada una la propuesta o simplemente... ¿Sí? ¿Una a una? Es que en resumen, como cada uno... A ver, un momento. No, es que si vas una a una. Espera. Abrir. Ahí, ¿no? Abrir. Ahora tenemos que ir así. Vale. En el IBI, pues en el IBI se han propuesto bonificaciones, se ha modificado el tema referente a las bonificaciones, en particular y por recoger, de acuerdo con el dictamen que se estableció en la Comisión de Hacienda, en relación a la comento la redacción como se propone en el acuerdo. Dice que tendrán una el punto 6, ¿vale? El punto tendrá una bonificación del 50% en la cuenta íntegra del impuesto a favor de los bienes inmuebles no sometidos al régimen de división de propiedad horizontal que sense estar obligados per la legislació aplicable s'instalen sistemes per l'aprofitament tèrmic o elèctric de l'energia solar geotèrmica o aerotèrmica. En els béns immobles de caràcter no residencial aquesta bonificació serà del 25%. Se estableix que el període de temps d'aplicació de la bonificació no podrà superar els 5 anys. Es concedirà a petició de l'interessat i podrà efectuar-se en qualsevol moment anterior a la terminació dels períodes impositius de duració d'aquella i produir efectes, si de cas, des del període impositiu següent a aquell en què sol·licite. La bonificació s'aplicarà sobre instal·lacions noves que es realitzen a partir de l'aprovació d'aquesta ordenança o que s'hagin realitzat en els últims 5 anys des de l'aprovació de la modificació d'aquesta ordenança. S'ha tenido en cuenta que el resultado de esta bonificación y considerando en su caso la bonificación que por este motivo se aplique en el IAE no podrá superar en ningún caso el 50% del importe del coste de la instalación que se ha tenido en cuenta en la declaración responsable o licencia urbanística correspondiente que se haya tramitado para efectuar la instalación en cuestión. ¿Vale? Esa es respecto al IBI. ¿Las vais a votar de manera conjunta? ¿No? ¿Individual? Vale. Vale, vale.
expedición de copias, ¿no? Sí. Vale, la expedición de copias, como veis, también son modificaciones tendentes a introducir, bueno, son importes que no tienen relevancia. Comento expresamente cada las modificaciones, no hace falta, ¿no? Es que sí, ¿no? No hace falta. Yo creo que quizás por tener... por plantear la mayor controversia, ¿no?, que se dio en el tema del IAE y el IBI como consecuencia de las bonificaciones por la instalación de placas. Nos vamos también al IAE y leemos expresamente la modificación en los términos que se someten a propuesta, de acuerdo con el dictamen. Vale. Igualmente, en el mismo sentido que se ha establecido para el IBI, tendrán una bonificación del 50% de la cuota correspondiente a los sujetos pasivos que tributen por cuota municipal y que, sin estar obligados por la legislación aplicable, se instalen sistemas para el aprovechamiento térmico o eléctrico de la energía solar, geotérmica o aerotérmica. Solamente se podrán acoger a esta bonificación las instalaciones de energía renovable con una potencia mínima instalada de 10 kilovatios o, en el caso de instalaciones solares fotovoltaicas, con una potencia mínima de 10 kilovatios P. No sé. En el mismo sentido, el periodo de tiempo de aplicación de la bonificación no podrá superar los 5 años, es de carácter rogado. Se aplicará sobre instalaciones nuevas o que se hayan podido realizar en los últimos 5 años desde la aprobación de la modificación de esta ordenanza. Y también se tiene en cuenta que el importe de esta bonificación, juntamente con la que se puede haber aplicado en su caso en el IBI, no podrá superar nunca el 50% del importe del coste de la instalación que haya dado lugar a la aplicación de esta bonificación. Eso respecto, y bueno, el resto de dictámenes se llevan a propuesta también, tal cual se llevaron inicialmente a la Comisión de Hacienda. Entonces, si no tienen algún tipo de cuestión o eso, pues… Bueno, realmente contrascendencia también tiene el tema de la Feria de San Sebastián, en la cual se baja los importes sí, para que… Para intentar fomentar la asistencia, pues un año que puede ser extraño porque no sabemos realmente cómo va a reaccionar la gente que habitualmente va, esperemos que bien, entonces se le da ese aliciente, ese incentivo. Y otra cuestión es que, bueno, vuelve la tasa de ocupación de mesas y sillas, sí, que estaba derogada, ha estado derogada 1 año 9 meses, al igual que la tasa de mercado. Esperemos que no tengamos que volver a derogarla por lo que tuvimos que hacer en principio, que la nueva normalidad se instaure poco a poco y que, bueno, pues… eso supone el volver a la antigua tasa que estábamos aplicando antes de la pandemia, ¿vale? Eso sería lo más significativo. Antes de pasar a las preguntas de los compañeros y compañeras, no me he acordado y quería comentar que hay que disculpar a la compañera y concejal Josefina Zaragoza Naranjo, que no está presente hoy aquí. Y es porque ha sido intervenida una leve intervención quirúrgica y tenía que guardar el reposo. No es nada, pero que al final tenía que guardar reposo y no ha podido asistir. Dicho esto, ¿alguna pregunta antes de empezar intervenciones? Sí, señor Ventura. Sí, muchas gracias. Bueno, en primer lugar, desecharle a la compañera Josefina que es recupere muy pronto y que pronto pueda estar otra vez entre nosotros. Bueno, volia preguntar-li respecte a l'IBI. Tindria alguna pregunta més, però bueno, jo ho passaré a intervenció, ja que ho anem a fer tot en un punt. Però sí, respecte de l'IBI, si tenen estimat quantes van a ser les vivendes que es poden beneficiar d'aquesta bonificació que s'instaura en la nova ordenança. O quantes vivendes serien les que tindrien possibilitat d'aprofitar-se d'aquesta bonificació. Gràcies. Home,
Sabem que conté un efecte retroactiu a 5 anys anteriors, per tant, n'hi ha 9 o 10 vivendes que podien acollir-se perquè estan legalitzades correctament per a poder acollir-se. Quantes vivendes van a ficar-se plaques solars? Doncs pues no ho sé. Això depèn de moltes circumstàncies. Evidentment, és algo que no sabem. Esperem que l'impacte de la bonificació no siga molt gran en el pressupost, perquè, claro, si per a bonificar la instal·lació de plaques solars després hem de pujar el IBI a tot el món, pues seria prou injust, no? De tota manera, jo penso que l'esperit d'esta bonificació, igual que la del IAE, ve la proposta que va formular Valentí Mateus, al qual agraeix profundament que en el seu moment fer aquesta proposta, perquè aquestes dues bonificacions venen d'una moció que presenta ell en el mes d'abril o maig, no recordo exactament, quedarem en què intentaríem portar al plenari per a aplicar les ordenances actuals i, per tant, això és l'esperit que n'hi ha. Quanta gent se va poder acollir? No ho sabem. Suposa que entre el preu de la llum i la gent que tinga possibilitats, a més sabem que hi ha subvencions per part de la Generalitat Valenciana per a poder instal·lar aquest tipus d'instal·lacions, pues no sabem exactament quin va ser l'impacte. Entonces, també en prudència veurem en un futur quin és l'impacte sobre la recaptació de l'IBI i que no tinguem, bueno, pues que intentar rectificar. També és de veres que això el que intenta és sugestionar que la gent es fiqui plaques solars. En algun moment els cotxes elèctrics i les plaques solars seran segurament obligatòries i per tant tindran que deixar bonificades, però bueno, entre ells, hasta que apliquem aquest camí, si ja, com comentarem després, està a l'avantguarda d'aquest tipus de bonificacions. Moltes gràcies. Si voleu, passem a intervencions. Sabeu que según el ROM no hi ha ningú tipus de, bueno, de temps. Lo que nosotros dudábamos porque no sabíamos si nos tocaba intervenir primeros o últimos, porque realmente estas propuestas son nuestras. Es un poco raro, todas, ¿no? Esta, ¿no? Concretamente esta. Creo que se van a tratar todas juntas. No sé, bueno, no tenemos ningún problema. Intervenimos primero y ya está. Pero no creo que tengamos problema con esa propuesta, que fue aprobada por todos en... Pero se supone que, como digo yo, Iván... Fue una propuesta que se hizo, que se retiró, con el compromiso que fuese consensuado y debatida por todos. Y también había el compromiso de que sería defendida, en este caso, sí, por este grupo también. Que no tenemos ningún problema en coger el turno. Pero es que... Vamos a ver, es que en un pleno de ordenanzas lo normal es que no tenga el último turno él. Para eso tenías que formar parte del gobierno y, bueno, pues bueno, la cosa no sale muy bien. Entonces... A trabajar, no hay bueno, pero de todos modos, no te preocupes, que lo reitero, es mi agradecimiento antes, ahora después. Por tanto, en ese aspecto no va a haber ningún problema, Valentín. Eso es. Nadie va a quitar el mérito a la propuesta que en su momento hiciste, ¿eh? Bien, muchas gracias. Era simplemente una matización. Bueno, aunque sabemos que el tiempo es ilimitado, yo creo que las intervenciones tienen que ser concretas. Nosotros nos alegramos de estas propuestas de las ordenanzas fiscales que se vienen aquí. Yo creo que principalmente tienen un sello, el sello de Esquerra Unida, y donde se hace una apuesta importante por, desde el ámbito local, también hacer lo posible por establecer los mecanismos suficientes para contrarrestar el cambio climático al cual teóricamente nos enfrentamos, ¿no? Yo creo que es evidente cómo en la opinión pública ya hay una sensibilidad mayoritaria donde se palpa esa necesidad de responder ante el cambio climático, ¿no? Pero la verdad es que muchas veces con frecuencia nos encontramos con que no sabemos o no vemos cómo adoptar medidas, ¿vale?, para saber cómo materializar lo que muchas veces planteamos, ¿no? Y yo creo que una de las maneras de materializar lo que podemos estar planteando, evidentemente, es establecer un compromiso por las energías renovables. Y desde aquí, con estas ordenanzas fiscales que planteamos en su día y que no tuvimos ningún problema en retirarlas para buscar el mayor consenso posible y que nuestro objetivo final es que al final estas ordenanzas fuesen una realidad, pues con ese compromiso, estas ordenanzas fiscales aquí finalmente vienen. Y evidentemente, después de la situación de la pandemia, pues yo creo que también hay una concienciación de la necesidad de cambiar los hábitos. Ante la subida, muchas veces que estamos viendo los medios de comunicación, de la tarifa, en este caso eléctrica, es el debate que podemos ver en la calle de cómo podemos responder ante el abuso que muchas veces vemos en los precios de nuestro recibo.
Y yo creo que, en este sentido, este ayuntamiento hace una apuesta importante por impulsar algo que están haciendo ya otros también municipios, es aquellos o aquellas personas que han hecho una apuesta por las energías renovables desde el punto de vista de su propio comportamiento individual, pues evidentemente obtengan, en este caso, el respaldo de esta administración local. Nosotros planteamos que para ello era importante poder bonificar, en este caso, frente a las personas que habían adoptado este comportamiento, unas bonificaciones tanto en el IBI como en el IAE. Así también se lo trasladábamos a ESI antes de hacer llegar esta propuesta de sobre qué línea realmente estábamos trabajando. Y, evidentemente, lo que hacemos es promover, evidentemente, e impulsar pues nuevos modelos también empresariales que apuestan por la sostenibilidad, en este caso, de nuestro medio ambiente. Evidentemente, tiene una repercusión mediática importante. Evidentemente, como comentaba también el concejal, en este caso de Hacienda y portavoz, Iván, planteaba que en algún momento esto va a ser una obligación, pero evidentemente también en la medida que nos anticipamos y hacemos que nuestro municipio sea un referente con las energías renovables, hacemos y contribuimos por una economía mucho más sostenible. También teníamos claro que queríamos que en esta propuesta estuviesen incluidas aquellas personas no que toman la decisión después de aprobar esta ordenanza fiscal, sino también aquellas personas que hace 2, 3 años, o el año pasado, o hace 3 meses, tomaron también esa iniciativa y que podía generar un agravio comparativo con aquellos que también se habían anticipado por ese modelo más sostenible. En este sentido, después del debate y las propuestas que hemos tenido en la comisión, se recogió también que se bonificasen aquellas actuaciones que se hubiesen realizado con 5 años con antelación, y creemos que de esta manera, tanto la modificación que se hace principalmente del IBI, tanto la modificación que se hace del IAE y del ICIO, responden principalmente a esta línea. Es cierto que también el ICIO tiene alguna otra modificación fiscal en este sentido, pero nosotros lo hemos dicho desde el primer momento que tuvimos posesión. Hemos tenido y seguiremos teniendo la responsabilidad de estar trabajando porque Silla sea un municipio mejor. Lo hicimos cuando estuvimos gobernando en la coalición y lo seguimos haciendo, en este caso, desde la oposición. Nosotros, en este sentido, hemos trabajado sobre unas ordenanzas fiscales que son una parte importante de las ordenanzas fiscales que vienen al pleno de aquí, de este ejercicio, y en este sentido, evidentemente, nos sentimos satisfechos con que el trabajo realmente realizado, en este caso por nuestra organización, por Esquerra Unida, tiene un resultado positivo en la vida de las personas de nuestro pueblo. Muchas gracias. Señor Mateos. Señor Sánchez. Sí, al respecte del punt que tractem, que és la modificació de les ordenances fiscals i de les taxes, els impostos, que a més que contribuiran els veïns i les veïnes del municipi, des del grup municipal Compromís, votarem a favor de la modificació de l'IBI i de l'IAE per introduir aquest incentiu cap a les energies renovables a través de la instal·lació de les instal·lacions fotovoltaiques. Principalment perquè l'autoconsum és l'única manera de combatre el canvi climàtic, de frenar tota l'amenaça que ara mateix patim, i sols impulsant ordenances com les que avui venen al plenari i altres accions. Jo vull aprofitar aquest punt de paraula, aquest torn de paraula, per a també recordar les esmenes que vaig fer al primer pressupost municipal i que van ser aprovades també per el grup municipal socialista, en les quals invitava a l'equip de govern a fer ja les primeres instal·lacions fotovoltaiques sobre sostres municipals. D'això estem parlant de l'any 2019. Jo espero que pronte sumen a aquestes ordenances amb tan bona voluntat i que depenen també de la iniciativa veïnal, també iniciatives municipals per a convertir els sostres municipals en autèntics productors d'energia fotovoltaica,
tant per a l'autoconsum veïnal com per a l'autoconsum d'energia de les nostres instal·lacions municipals, i crec que això seria encara una més gran notícia que la que avui estem donant al veïnat, que té plaques solars en els seus sostres i que per fi va tindre una compensació econòmica a través del 50% de l'IVA. Nosaltres, de la contribució. Nosaltres votarem a favor d'aquestes ordenances per tindre un caràcter que mira cap al medi ambient, per tindre uns valors clarament i una aposta per combatre i per sumar mesures en la lluita contra el canvi climàtic. I sobre les altres tasses i ordenances, la veritat és que s'abstindrem, no perquè no compartim les propostes tècniques, sinó perquè són vostès els que tenen la possibilitat de contrastar aquestes propostes tècniques que han fet els tècnics a les diferents ordenances per a recaptar més o recaptar menys, però és el seu criteri i, per tant, és la seva responsabilitat el votar-les. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bueno, pues la veritat és que tenim davant de nosaltres la proposta de modificar 12 de les ordenances fiscals, comptant el que són les modificacions dels impostos i les taxes que es modifiquen. És de veres que n'hi ha unes que són més substancials que altres, n'hi ha algunes que són bàsicament correccions que efectivament han demanat els tècnics per a millorar la gestió de l'impost o de la taxa, i probablement en aquestes no tenim problema. Però vaig a comentar alguna qüestió sobre aquelles més substancials o més rellevants que entenem per la nostra part. Respecte a la modificació de l'ordenança fiscal de l'IBI, ara després parlaré del punt més mollar, que és el tema de la bonificació respecte de l'aprofitament de l'energia solar, però sí volia fer un comentari respecte a la modificació que es fa de la bonificació per a famílies nombroses, donat que el que s'està plantejant és que a partir d'ara aquestes bonificacions se tindran que demanar un any abans de que s'apliqui. Clar, a dia d'avui esta bonificació s'aplica, si la gent ho sol·licita, en el mateix any, fins al 31 de juliol. Jo únicament, simplement, vull fer el comentari perquè vostès prenguin les mesures corresponents perquè això no succeïsca, donat que podria donar-se el cas que gent que està, els que solen sol·licitar esta bonificació, estan acostumats a fer-ho ja en l'exercici en corrent, i se podria donar ara el cas que si aquesta ordenança se modifica tal qual, no després arribaren a temps a sol·licitar la bonificació. A no ser que es considere que la bonificació que han demanat per enguany per al 2021 quede ja constància i d'ofici s'apliqui aquesta bonificació per al pròxim exercici 2022, que és el que seria probablement aconsellable. Si és així, per una altra part, seria una millora en quant a que efectivament una volta està sol·licitat, ja queda de manera permanent i no se té que anar sol·licitant any a any, i que en aquest sentit estaríem d'acord. Me'n vaig ara a la part més mollar del tema de la bonificació respecte a les vivendes que instal·len els sistemes d'aprofitament de l'energia solar. I sincerament, realment, estem d'acord en la proposta que se va fer inicialment per part d'Esquerra Unida, i estem fonamentalment d'acord. Però, clar, el problema està en que tal com queda la bonificació, saben vostès que se queden fora d'aquesta bonificació tot el que són les finques, les comunitats de propietaris, i que únicament se van a poder bonificar, aprofitar, millor dit, d'esta bonificació en l'IBI, únicament aquelles persones que tinguin una vivenda individual i que s'instal·len en la seva vivenda i sa instal·lació. Per tant, per la nostra part, seguint un avanç, evidentment, i en el qual estem d'acord, no ens pareix correcte que se deixi a banda
el que serien les comunitats de propietaris, el que serien les persones que viuen en les finques. Perquè entenem que d'aquesta manera s'estaria fent una discriminació. S'estaria discriminant a que totes aquelles persones que decidiren, que per els diferents motius que s'han comentat, per conscienciació del canvi climàtic, perquè efectivament en aquests moments la llum té un cost molt elevat i que d'aquesta manera la gent entén que pot abaratar la seva factura de la llum, bueno, pues aquestes persones realment se veurien discriminades i que aquelles comunitats de veïns que decidiren instal·lar en les seues finques aquestes instal·lacions d'aprofitament de l'energia solar no se podrien beneficiar d'aquestes bonificacions. Per tant, sé que estem en el ple en el que bueno, se tenen que aprovar les ordenances, però el Partit Popular, en aquest cas, estiguem d'acord en la filosofia de l'acord, no podríem votar a favor, donat que entenem que se quedarien discriminats una sèrie de veïns del nostre poble, important perquè són molts els veïns que viuen en comunitat de propietaris. Per una altra part, i en este sentit, en l'impost d'activitats econòmiques, també se fa en el mateix sentit una bonificació del 50%, i és de veres que ja existia una bonificació de l'IAE per el tema de l'ús de les energies renovables, de l'energia solar. I és de veres que la bonificació era un poc menor, era d'un 37,5%. Però sí que és de veres que al mateix temps no estava limitant el temps. Per tant, ho plantejo així de clar, des del nostre punt de vista, realment no acabem de tindre clar que la modificació que se planteja en l'impost d'activitats econòmiques, realment les empreses que vulguin instal·lar aquests sistemes, realment se vagin a aprofitar més o se vagin a veure més estimulats a fer aquestes inversions que la bonificació que existia actualment, donat que no tenia limitació temporal i ara la limitem a 5 anys. Per una altra part, en el cas de l'ICIO estaríem d'acord en la bonificació que se fa, que efectivament així sí que se bonifica un 95% en els immobles d'ús residencial i un 50% de la resta, i se bonificaria en aquest percentatge per a tots els projectes que se presenten sense ningun tipus de discriminació, i per tant en aquest cas estaríem d'acord, però sí que és de veres que també s'incrementa el mòdul bàsic d'edificació en un increment del 80%, perdó, un increment de 80 euros, que és un increment superior al 10% respecte al que existia en aquests moments. Llavors, bueno, en aquesta part no estaríem d'acord. En quant a les altres medides que sí que ens consideren adequades, per exemple, en la medida de gestió sobre l'impost conegut com les plusvalues, que se podrà presentar a partir d'ara de manera telemàtica i probablement això serà una millora en la gestió i estaríem d'acord. Per una altra part, respecte a la taxa d'ocupació de les vies públiques per a les taules i cadires, de les terrasses, dels bars i restaurants, es recupera la taxa, com se diu, però bé, tal vegada igual se podria haver tingut en compte que la situació encara no és totalment idònea, i donant el que ha patit aquest sector, possiblement igual se podria haver fet algun tipus de reducció. I respecte a la de la Fira Sant Sebastià, s'ha comentat que se fa una reducció dels imports per a fomentar la instal·lació o per a estimular que els comerços vinguin a la Fira Sant Sebastià, però realment el que s'ha reduït és per als comerços i empreses de fora de Silla. Realment als comerços de Silla se'ls està pujant en la ordenança tal com s'està proposant, o almenys aquesta és la xifra que nosaltres tenim. I, bueno, i finalment, n'hi ha algunes taxes, una taxa d'utilització d'instal·lacions esportives, perdó, i també la d'utilització d'edificis públics,
en la qual s'afegeix una coletilla en la que les associacions del nostre poble, per a poder estar exentes de la taxa, tindran que haver fet dues activitats per a la població i gratuïtes, o bé tindre conveni amb l'Ajuntament. Bé, és una cosa que s'introduís, no acabem d'entendre massa bé a què se deu això, si és que ha ocorregut alguna qüestió en alguna entitat o algo, però sincerament no entenem per què s'introduís esta consideració. Gràcies. Senyor regidor d'Hisenda, Ivan Cuenca. Bé, recordaros que la bonificació del 95% de l'ICIO ja estava. No és nova, ho van dir a la comissió informativa. Aquesta modificació s'incorporava a la proposta de Valentín, però ja estava incorporada anteriorment, no sé quin govern l'incorporaria, però ja estava vigent i, per tant, sí que és una proposta que anava endavant. Jo, en aquest tema, senyor Mateos, vaig dir-li que hem mirat a tres pobles i anem a ser punters totalment, perquè, per exemple, a la Quas, ¿vale? Té una bonificació del 15% durant 5 anys, no bonifica l'IAE. Al Val, bonifica l'ICIO el 100%, nosaltres el 95% ja ho teníem. Al Càcer no té cap bonificació, al Daia bonifica l'ICIO el 100%, al Fafar està estudiant les ordenances, Ventuses també, Miniparret també, estan ara, veu que la moció estava rodant per ahir i ara estan tots ficant-se les piles. Catarroja, que és el poble que igualem, ¿vale? per temes de tal, va aprovar o té vigent el mateix que nosaltres, 50% de l'IBI, 5 primers anys, i hi ha 50 5 primers anys i 95 de l'ICIO a finalitzar l'obra i comprovar. I el nom de la corona és molt xicotet i per tant no té cap... El Manises té el 50% de l'IBI els dos primers anys i l'ICIO també el 100%, Massanassa no té ordenances, està fent-les, però contempla només l'IBI el 50%, Mislata no té ordenances, Paiporta 50% 3 anys, no 5, 3, i l'ICIO no té res respecte a l'IBI, per tant, bàsicament som, junta Catarroja, el poble punter en aquesta dinàmica i escolta, doncs està molt bé, no? Que un poble de consellera pugui tindre aquesta transcendència més enllà. Com que ni Compromís ni Esquerra Unida han parlat de més ordenances, suposo que, bueno, no sé si el segon torn aprofitaran. Contestaré al portaveu del Partit Popular. Mira, senyor Ventura, quantes plaques solars coneixen Silla que tinguin instal·lacions? El tècnic i l'altre dia va dir la quantitat, 9, 10. ¿Vale? Quantes plaques solars n'hi han instal·lades en comunitats de veïns? Cap. No en Silla, pràcticament en cap lloc. Sap per què? Perquè és molt complicat que una finca de 10, 15, 20, 30 vivendes es fiqui d'acord per a fer una inversió, desindexar aquesta inversió i aplicar-la. Molt complicat. Suposa que en un futur s'arbitrarà algun mecanisme per a poder fer-ho. Per tant, a mi no em preocupa aquest tema perquè de moment ni passa ni va passar. En un futur, doncs no sé, segurament les finques noves tinguin una capacitació per a fer-ho, però ja li digui l'arquitecte, en especial de la comissió, que és complicat aquest tema de desindexar, perquè en què una persona se negui, una finca no fica un ascensor o no fica plaques solars, i això és complicadíssim. En un futur suposa que se buscaran alternatives. Cap ajuntament regula aquesta possible circumstància perquè no, realment no les utilitzen. Finques familiars, dos o tres vivendes, i sí que entrarien, evidentment, perquè això és més fàcil de poder qualificar i quantificar, no? Però clar, finques de comunitats és molt, molt complicat. Ells tenen, moltes finques ja tenen el sistema de calefacció d'aigua per energia solar, que ja va instal·lat a la pròpia finca, però això no és un sistema de productiu i, per tant, doncs, bueno. Parlava de... A veure... De la defensa de Sant Sebastià. Ja li vam explicar a la comissió informativa. A mi me dolen aquestes coses perquè o no m'atenen la comissió informativa o se fa el llongui si ve així que les taxes s'apugen per la gent del poble. Ja explicarem a la comissió informativa que el tema de les taxes, tant en la Fira de Sant Sebastià com en el poliesportiu i piscina municipal, tenen que tindre un acople jurídic, que és que no pot haver una discriminació de taxes a la gent de dins i a la gent de fora, perquè això seria il·legal. Com s'alterna, com s'evita això? Perquè nosaltres, evidentment, volem que la gent del poble tinga una preferència sobre aquestes persones que no paguen els seus impostos així. Doncs
en un cas s'ha erradicat el carnet de soci de les instal·lacions esportives, que per ser bé de sí ja el tens automàticament, si no has de pagar 70 euros i si no tens uns preus més augmentats, i ja li varen dir que la Fira de Sant Sebastià la idea era baixar a tots els preus i subvencionar a la gent de Silla via capítol 4 en el pressupost. I ho varen dir en la comissió informativa, és a dir, no venga que la gent de Silla va pagar més, si se li va quedar un preu mínim, era una partida dotada per això, i depèn de la gent que sol·licite, se podrà subvencionar més o menys. Per tant, si se baixes de fora, no se va a no baixar del poble, no siguem demagogos, ¿vale? I després també parlava vostè... ¿Qué pasa en el CIO? Vale, bueno, una taxa del 2000... Mire, parlava dels bars, ¿no? De la situació que tenen. Jo sé que quan un no està molt pel poble o acaba de vindre com vostè en la legislatura passada, s'olvida de moltes coses, però potser, mire, Valentini i Raquel no han fet aquesta pregunta. Sap per què? Perquè l'any 2007 i el 2017, vale, baixarem un 12,5% cada exercici, un 25% la taxa de terrasses, cadires i ocupació de via pública per a bars. O sea, el primer que va fer este govern quan entrava, este alcalde, junt a els que formaven l'equip de govern en aquella època, ja baixaren un 25% i la taxa, perquè la consideren que estava excessiva. Per tant, ja se va fer aquesta llavor que vostè diu avançada. ¿Vale? I donada la situació que tenen els comerços i bars, mire, jo crec que més subvencions que s'han donat en aquesta pandèmia per part de totes les administracions per a tratar de pal·liar els efectes de la Covid no ha hagut en la vida. Això ha pillat el govern que jo me conec i segurament la cosa hauria canviat moltíssim. Per tant, no podem dir que no s'ha ajudat. És a dir, si tornem a la normalitat, el que no podem és, per ocupar una terrassa, una via pública, donar més beneficis dels que corresponen. Una cosa és una situació de pandèmia, altra cosa és un preu excessiu que no hi havia en el 2015-2016, heretat de l'anterior govern, que varen corregir en dos exercicis. Per tant, doncs, bueno, jo crec que és una realitat que ha estat ahí i que no cal modificar. No cal modificar, perquè clar, no cobrar impostos a aquestes persones ha suposat fer un esforç afegit al que hem hagut de fer pel tema de la Covid. No és tan fàcil baixar impostos, com vostè sap, i jo sempre ho dic, quan tu no vingui una proposta de baixar impostos, que diga d'on se té que retallar. I si avui no estem apujant impostos a cap dels que cobra aquest ajuntament, és gràcies, perquè ja veurem després un o dos punts que venen, a que l'Estat augmenta l'aportació dels tributs als ajuntaments. És a dir, en comptes de ficar-los la pata al coll o ficar-los més, com ha sigut lo habitual durant els últims anys, l'Estat se fica en el joc de les entitats locals, que són les més pròximes que n'hi ha al ciutadà, i augmenta aquesta participació. Què comporta això? Que no n'hi ha que pujar cap tribut i cap impost als veïns de Silla perquè tinguin uns serveis millors i més qualificats. Per tant, no entenem aquest plantejament. Crec que he contestat a les preguntes i, per tant, doncs, bueno, les... Associacions culturals, les actuacions... Ah, sí, les dues actuacions, és a dir, se trata de que qualsevol no pot anar al Carmen Valerio a reservar-lo, que això costa un dineral. És a dir, tu has de tindre un conveni signat a l'Ajuntament, has de tindre un objectiu declarat en el poble per a fer activitats i en això pots tindre el Carmen Valerio en dues ocasions, perquè cada dia que obren les portes d'allò, entre manteniment, neteja, llum, personal, costa un dineral. Llavors, fer-se una associació i no produir res al poble no té que donar les portes a que qualsevol pugui entrar al Carmen Valero i tindre a la seva disposició el seu abast. No, perdona, això té uns costos i les associacions que realment sí que estan fent coses pel poble tenen dues activitats totalment gratuïtes al cap de l'any, que és com se venia fent d'una manera més o menys tal, però ara s'arregla, no? Se fica per escrit, que és l'important. Per tant, els recursos són els que són limitats i no cada un pot fer el que dona la gana. Jo penso que ficar aquest tipus de normes enquadra molt bé cada associació, quin és el seu objectiu i quin és el seu paper dins de la societat de Silla. I creguem que, a més, totes estan d'acord perquè totes saben que aquesta instal·lació és cara, aquesta instal·lació és molt profitosa si li trau molt de partit, però, evidentment, cada que s'obri per 40, 50, 60 persones té un sobrecost important per a les cerques municipals. I en aquest sentit són els propis tècnics que han dit anem a intentar modular perquè això no sigui un cafè per a tots.
i jo crec que és una proposta boníssima. Al final, la gent s'ha d'ensenyar que els recursos municipals són de tot el poble i els paguem entre tots, i no estan perquè cada un faci el que vulguin ells. Moltes gràcies. Segon torn d'intervenció, senyor Mateos. Muchas gracias. Vamos a ver, nosotros cuando planteamos esta propuesta, evidentemente toda propuesta siempre puede ser mejorada y si de aquí al siguiente ejercicio la ordenanza fiscal podría recoger alguna otra modificación, evidentemente pues creo que se tiene que trabajar sobre ella. Pero yo creo que es importante entender la bonificación, por qué se plantea y para qué se plantea, ¿vale? La bonificación no se plantea como un hecho que perdure en el tiempo y todo bien inmueble se esté bonificando durante un 50% cada ejercicio su IBI, sea una vivienda o sea una empresa, sino lo que se busca es que cuando uno toma una decisión en cuanto a la instalación o el optar por una determinada energía renovable, cuando hace su estudio de cuándo amortizas la inversión y empiezas a obtener una determinada rentabilidad, sea un factor a tener en cuenta que realmente se consigue, que es lo que se pretende, que el 50% de tu inversión va a ser recuperada en un plazo de 3, 4 o 5 años. Ese es uno de los objetivos principales y evidentemente hace que la decisión sea mucho más atractiva tanto para la persona individualmente como en este caso para una empresa que decide también optar por la instalación de las placas. También, evidentemente, están las comunidades energéticas locales, pero es otra figura completamente distinta, donde los costes de la instalación y por lo que se opta es otra figura completamente diferente. ¿Por qué? Porque en una comunidad energética local puedo ser yo incluso que puedo estar acordando con una persona que decide colocarse placas solares en su terraza y de ahí una determinada producción, 1 o 2 kilovatios, es automáticamente trasvasado, en este caso, a mi propio consumo. Evidentemente, cuando se opta por comunidades energéticas locales, los costes, evidente, de instalación y de repercusión y de amortización cambian y hay un decreto específico, en este caso, por parte del Ministerio, que hace una apuesta importante por las comunidades energéticas locales. Las comunidades energéticas locales, como bien comentaba el técnico, es toda una incertidumbre de cómo van a funcionar, porque en estos momentos también es cierto, y también hay que decirlo, Iberdrola sabe que es un agujero que puede tener en cuanto al resultado final en su balance y está introduciendo bastantes problemas, en este caso, a las legalizaciones de las comunidades energéticas locales. Pero, evidentemente, yo creo que esta ordenanza fiscal hace que sí ya se suba realmente a los municipios que están apostando por impulsar la instalación de placas solares desde el punto de vista individual y, evidentemente, cuando nosotros estudiamos y vemos cuántas viviendas son las que han instalado realmente placas solares, vemos que principalmente la realidad en este momento es que sí que hay personas de nuestro municipio que han optado por la instalación de placas solares y las comunidades energéticas es todavía un algo incipiente, principalmente en nuestro municipio, porque sí que es cierto que en otro municipio ya se está trabajando para impulsarlas y que creo que a lo mejor será una figura que se deberá de estudiar para el próximo ejercicio. Pero tengamos en cuenta que los costes, la filosofía y la manera en la que se repercute cada una de las cosas cambia completamente. Pero aquí lo que no tenemos que olvidar es que hay un compromiso principal en cuanto a que principalmente el 35% del consumo final para finales de esta década, para finales de 2030, se tiene que realizar con energía renovable. Además, también es cierto que se prevé que para 2050 este porcentaje de energías renovables tiene que llegar a alcanzar al menos un 70%. Y, por tanto, o empezamos a trabajar en esa línea o, si no, sí ya quedará descolgada. Evidentemente, llegará un momento que será una obligación de cada una de las personas de nuestro municipio y ya no tendremos por qué estar haciendo ningún tipo de bonificación. Pero la reflexión que nos tenemos que hacer es: ¿por qué no facilitamos y favorecemos que ya nuestro municipio
gente que se está planteando el hacer esa inversión le resulte más atractiva. Pues bien, esta ordenanza fiscal realmente recoge ese espíritu. Lo planteaba en este caso también en la comisión la portavoz de Compromís, Raquel, sobre la reflexión que hacía sobre las comunidades energéticas locales. Y, evidentemente, esa reflexión la tenemos que hacer. Pero ampliemos el espectro, porque hay municipios que están trabajando ya para estar informando, para dar charlas desde las concejalías de Medio Ambiente, señor Felipe, para informar de lo que realmente es, en estos momentos, la potencialidad que tenemos con las energías renovables. Y ahí las comunidades energéticas locales tienen un trabajo importante, un trabajo desde la concienciación que generamos en nuestros conciudadanos con respecto a sus hábitos en el día a día, con su consumo, con su responsabilidad, pero también participando en el cambio, en el compromiso de que las energías renovables formen y sean una pieza fundamental de nuestra manera de trabajar y de actuar. Y por eso realmente nosotros sí que estamos satisfechos con esta ordenanza fiscal. Incluso aceptamos cualquier crítica o propuesta que la pueda mejorar y, evidentemente, si para el próximo ejercicio podemos trabajar para mejorar la ordenanza fiscal, nosotros seremos también los primeros que trabajaremos en esa línea. Muchas gracias, señor Mateos. Señora Sánchez. Sí, estàvem parlant precisament de que ja n'hi ha interès per crear la primera comunitat de l'energia local, així en el municipi. La veritat és que no estem molt lluny de que s'inici algun projecte veïnal per instal·lar plaques d'energia fotovoltaica sobre sostres municipals. No tenim aquests projectes ni tan lluny ni tan impossibles. Jo els vaig a dir que per a Compromís aquesta ordenança no és tampoc capdavantera, doncs tenim molts municipis de Compromís que ja fa 4 i 5 anys que tenen aquestes bonificacions en les seues ordenances, per la qual cosa i amb aquesta coherència jo les votaré a favor de bonificar l'IBI i bonificar l'IAE per a impulsar les energies renovables solars en els sostres dels nostres veïns i de veïnes i també de les empreses del nostre poble. Però us dic que les comunitats de l'energia local ja són una realitat en municipis governats per Compromís, com és Albalat dels Sorells, com és Alzira, com és València Ciutat. Ja tenim sostres instal·lats en comunitats de veïns i en edificis municipals. Jo els animo a impulsar les comunitats de l'energia local com a una iniciativa participada entre l'Ajuntament i les comunitats de veïns per a promoure la generació d'energia neta i l'autoconsum, tant de l'Ajuntament com dels veïns que ja s'han posat en contacte en Compromís per a que els ajudem a crear la primera comunitat d'energia local. I molt prontet anem a convocar una formació en la nostra seu per a que puguen conèixer què és una comunitat d'energia local i com es pot constituir i com es pot configurar. Per tant, coincidís plenament en el suggeriment que feia el portaveu del Partit Popular que l'ordenança, com ja vaig dir en comissió informativa, pot resultar incompleta si no abracem totes les possibilitats de cara al futur que ens portaran les energies renovables. No obstant això, com que aquest municipi ha d'impulsar d'alguna manera aquest compromís per les energies renovables i per les instal·lacions fotovoltaiques, des del grup Compromís vam pensar que primer anem a llançar això i en el moment que es constituïsca la primera comunitat de l'energia, molt possiblement liderarem aquesta modificació de l'ordenança que proposava o que suggeria el senyor Ignacio Ventura per a les comunitats de veïns que decidisquen posar-se plaques solars, perquè tot en aquest món se pot inventar i perquè tot se pot modificar. Per exemple, una comunitat de veïns que vulgui bonificar l'IBI veí per veí podria bonificar-se de manera prorratejada amb la instal·lació, amb el percentatge d'instal·lació i l'energia que produïsca per a la seva vivenda. O sigui, n'hi hauria d'establir alguns elements de prorrateig.
Tot i això, com que encara no està constituïda la primera comunitat de l'energia, ni privada ni mixta entre l'Ajuntament i les comunitats de veïns, doncs jo crec que el més interessant en aquests moments és donar aprovació a aquestes dues ordenances fiscals presentades per el company d'Esquerra Unida, però que ja els dic que des de fa cinc anys estan vigents en els municipis governats per Compromís i que, per tant, en aquesta línia jo me sumo un vot a favor i al mateix temps pues, els agraeix també pues, el fet d'haver acceptat poder modificar aquestes ordenances en la línia de promoure les energies netes i l'autoconsum, tant per a reduir la factura, perquè se reduís, quan tu s'instal·la una placa solar, pues paga menys llum, molta menys llum, siga per a calfar-se l'aigua calenta o siga per a generar la llum que consumim en els nostres domicilis, siga per a l'estalvi de l'economia familiar o siga també per aquest compromís que ens ha d'unir a totes i a tots per a lluitar contra el canvi climàtic perquè estem en una situació d'emergència i n'hi ha un horitzó, que és el 2030, on haurem de produir molta llum amb energies netes i renovables. I ahir totes i tots tenim una responsabilitat compartida perquè del futur del planeta depèn i del futur dels xiquets i de les xiquetes, dels nostres fills, de les nostres filles, dels vostres nets i netes, depèn que avui comencem a fer accions decidides, com esta de l'IBI, però com a moltes altres que hauran de vindre, com els sostres municipals amb plaques fotovoltaiques, que es comentava, que espero que llancen també aquesta iniciativa pròximament, i moltes altres iniciatives per a la sostenibilitat d'aquest món en el que ens ha tocat viure. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyora Ventura? Sí, moltes gràcies. Bé, en primer lloc, respecte de l'IBI, el comentari que he fet sobre la bonificació de família nombrosa no m'ha contestat vostè res. Espero que m'ho pugui contestar en este segon torn si finalment se consideraria que aquelles persones que han sol·licitat la bonificació per en l'any 2021 se considerarà ja d'ofici que ho tenen demanat per a l'any 2022. Per una altra part, respecte a una qüestió formal, és de veres que he comentat que s'introduïa la bonificació en l'ICIO del 95% i és de veres, i ho he pogut conformar ara, que efectivament aquesta bonificació ja existia, però li tinc que dir que a mi m'ha donat a confusió l'informe que havia fet Tesoreria, perquè en l'informe Tesoreria vostè podrà llegir que posa que en l'ICIO es modifiquen i esclareixen els criteris per a la concessió de la bonificació existent per a incentivar el foment de l'autoconsum d'energia amb la incorporació d'instal·lacions de generació. Este comentari en l'informe de tesoreria és el que ens ha donat a nosaltres ens ha donat lloc a confusió. Bé, en qualsevol cas, anant a la part substancial, respecte de l'IBI, plantegen vostès que, bueno, que a dia d'avui són nou les vivendes que n'hi ha en aquest tipus d'instal·lacions i que cap comunitat de veïns ho té instal·lat. Pues, efectivament, deu de ser aixina. Però pensem que precisament quan l'objectiu és estimular que s'instal·len les màximes instal·lacions fotovoltaiques i sistemes, en definitiva, d'aprofitament de l'energia solar, pues, quan més ho incentivem per part de l'Ajuntament, millor serà. Que estarà pendent de que es puga fer alguna actuació més? Perfecte, i n'hi haurà que impulsar-ho, com s'ha dit, per part d'altres portaveus. Però precisament el que tenim que tindre és, des del punt de vista fiscal, ja preparat per a que això se puga estimular al màxim possible, per a que després com se parlava per el portaveu d'Esquerra Unida, quan les persones, en aquest cas la comunitat de propietaris, tinga que prendre una decisió, no estiga pendent de que després encara se tinga que modificar l'ordenança fiscal. Entenem que seria el moment ara de ja d'introduir aquesta modificació, perquè a més és que no té sentit, perquè si després n'hi ha una altra sèrie de qüestions tècniques que donen problema per a que se pugui aplicar, bueno, pues ja se buscarà aquesta solució, però que no ja de primera mà siga impossible aplicar-se per a l'any 2022 aquesta bonificació, donat que no va estar en aquestes ordenances fiscals. Per tant, nosaltres demanaríem que se fera una reflexió sobre això i que finalment
se plantejara modificar esta proposta llevant aquesta expressió que se replega en la proposta del punt de la modificació de l'IBI, que diu exactament que no són mesos a aquest règim a la divisió de propietat horitzontal. Llevant aquesta coletilla, l'ordenança se la podrien aplicar tots els veïns de Sillà, tant els que viuen en persones en vivendes individuals com els que viuen en comunitat de veïns, i que almenys des del punt de vista fiscal tot el món tinguera la possibilitat. Si no, des del punt de vista nostre, entenem que s'està aprovant una ordenança fent ja de principi una discriminació per a les diferents persones depenent d'on viuen. Entonces, entenem que això no és correcte i per això aixina ho plantegem. Respecte de l'IAE, ja ho hem comentat, no tenim clar per el que hem comentat anteriorment, que realment les empreses se vagin a beneficiar i se vagin a veure més estimulades, tal com s'està plantejant ara l'ordenança, que com existeix en l'actualitat. Per tant, si el que estem parlant és de que el que volem és estimular a que també les empreses utilitzin els sistemes d'aprofitament de l'energia solar, si com estava en aquest cas se li pot traure major o aconseguir d'una manera més fàcil l'objectiu de que més empreses facin inversions en les seues instal·lacions, pues entenem que seria millor que probablement se quedara com està. Bé, i respecte les taxes d'ús del sol per el tema de les terrasses, mire, jo duc molts anys en el poble i me conec perfectament el poble i sé perfectament les modificacions que n'hi ha hagut. Però precisament per això li ho dic, perquè encara que se reduïra en aquest percentatge durant l'any 2016, però hem estat en la situació que hem estat durant l'any 2020 per la pandèmia. I són unes activitats que vostès saben que són les activitats que probablement més han patit la situació de la pandèmia i que possiblement necessitarien que per l'any 2022, havent estat bé que no se cobrarà la taxa durant l'any 2021 i en part de l'any 2020, pues que n'hi haguera una bonificació per a l'any 2022. I això és el que hem plantejat, no hem plantejat res de l'altre món. I per una altra part, en quant a lo de la Fira Sant Sebastià, sí, jo estic atent quan vostè me parla en les comissions informatives i sé lo que em va dir. Però lo que diu l'ordenança és que per als comerços de Silla, el que l'any passat anaven a pagar 100 euros, ara van a tindre que pagar 200. Que vostè me diu que se li va donar posteriorment una subvenció, perfecte, però és que això no ho posa l'ordenança. ¿Vale? No, però és que aquesta és la realitat. I les casetes que estan destinades als bars, el que abans pagaven 200 euros, ara van a tindre que pagar 300 euros. Per tant, el que apareix a l'ordenança va ser que van a pagar un import superior a el que pagaven hasta estos moments. Bé, res més, i ja després en l'ordre de votació, com en algunes votarem que sí, en altres s'abstindrem i en altres votarem que no, ho anirem dient. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, mire, senyor Ventura, que curiós que el partit que fica l'impost al sol ara vulgui promocionar les plaques solars per tot el món. És curiosíssim. O sigui, el partit polític que clava l'impost al sol, que frena en sec les energies renovables, en especial la solar, ara vol sol per a tots. És curiosíssim. Però bueno, mire, contradiccions que té la vida. Anem a veure. Si ja té 9, 10 cases susceptibles d'acollir-se a aquesta subvenció en caràcter retroactiu. 9 o 10. Ninguna és una comunitat de veïns per la complexitat que se suposa. I ara vostè diu que aprovem aquesta ordenança i l'aprovem coixa perquè estem perjudicant... No, mira, això és fals. Això és mentira. Perquè si estiguem perjudicant a la gent, com vostè diu, no hi hauria una retroactivitat de 5 anys cap arrere. És a dir, si d'ací 2 anys se regularitza que les persones que viuen en comunitats, qui pugui ficar-se d'acord, qui aconseguisca això,
que aconseguís que aquella comunidad de veïns tenga una entidad propia para poder ficarse unas plaques solares, vertir la energía a las seves finques y poder acollir ese tipo de cuestiones, cosa que ahora no pot, porque es imposible, se puede aprobar la mateixa ordenanza en carácter retroactivo. Es que lo que estem fent en esta. No se invente pajaritos ni fantasmas, señor Ventura. Es que en esta ya por tema de terme, ya te carácter retroactivo 5 anys para que todo el que se ha instalado en las plaques solars en los últimos temps se pueda acollir. Porque no tienen que hacerlo las personas que viven en comunidades cuando pueden hacerlo, porque es que ahora no pueden hacerlo. Ahora, por mucho que vulguin, no pueden hacerlo. No tienen legislación para hacerlo. ¿Que en un futuro podrán hacerlo? Pues seguramente. Pero, ojo, anem a veure també els impactes econòmics que això té en el pressupost de Silla. Perquè recordem que la instal·lació de plaques està subvencionada, està per a altres entitats i, a més, una cosa és incentivar, altra cosa ja és que el pressupost d'un ajuntament en l'impost que és l'IBI, el que més recapta, també se veig afectat. Una cosa és fomentar, altra cosa és tindre que apujar l'IBI al que no tinga plaques també per a poder pagar aquest tipus de qüestions. Per tant, anem a agarrar-se amb paciència. Y no estén discriminando a ninguno. Si estén discriminando a algú, ya lo hagan fet en esta ordenanza y no hagan fet un efecto retroactivo de 5 anys. ¿Por qué? Pues porque tiene capacidad de poder hacerlo y no dejará a ninguno fuera de eso. Eso no tiene un afán ni recaptatorio, todo lo contrario, ni de bonificación para, no sé, que se pensarán. Se trata de incentivar que la gente se fique plaques solars para poder reducir la huella de carbono, para poder reducir el consumo energético, para que los materiales fósiles cada vez siguen menos utilizados. I el govern ara està implementant a tots els nivells mesures, el govern d'Espanya i la Generalitat, per a crear cooperatives, per a crear autoconsum, cosa que antes no passava, perquè li recorda que l'impost al sol el ficaren vostès. Cosa que això que estem fent ara era impossible de fer en aquell moment. I he tingut que vindre un govern progressista per a canviar aquestes situacions, ni més ni menys. Al respecte de lo de la bonificació de famílies nombroses, mira, és la recomanació que ha enviat Diputació. Suposa que el primer any tindrà un plàcet, el segon ja serà com demana l'ordenança. De tota manera, les famílies que tenen, són nombroses, estan acostumbrades a executar aquest tipus de qüestions, perquè no només tenen subvenció en l'IBI, i en altres activitats, i en els passes a la piscina, en la compra de llibres, en mil coses. Per això aquestes persones saben perfectament, no se va a quedar fora ningú. I, per últim, jo crec que quan s'incentiva una activitat, com per exemple la de l'IA, n'hi ha que fer-ho en una temporalitat, és a dir, n'hi ha un 35% per a energies solars i de cogeneració energètica, és a dir, calderes de biomassa i tal, però això no s'acollir ningú, no estan bonificant a ningú per això. És a dir, això no té un efecte quidrà, ni va fer que les persones que tenen tantes coses, perquè l'IA és un impost complicat. El propietari de la nave a lo millor no és la mateixa empresa, són societats diferents. El ficar el sostre ja no és un tema d'autoconsum, és un tema de generació a gran escala perquè són empreses que se queden els sostres per a poder generar. No va tindre repercussió, de fet no està ni bonificant. I l'IAE no té un recorrido tan llarg com pugui tindre les vivendes. ¿Vale? Per tant, s'elimina senzillament per això, perquè no va causar un perjudici a ningú. Per tant, ja que no hem explicat quina és la nostra postura al respecte de la proposta de les comunitats de veïns, si se té que tornar a canviar l'ordenança perquè les ordenances, els pressupostos i les accions polítiques canvien dia a dia, canvien any a any per a millorar la vida dels veïns i si la milloren, hem de fer-ho, si donat el cas, això se regularitza i si poden acollir aquest tipus de comunitats, doncs ho canviarem i ho farem en caràcter retractiu perquè ningú es quede fora. Si el bo d'aquestes coses, d'aquestes qüestions, és que ningú se quede fora de les bonificacions per incentivar aquest tipus d'energies. Això és el bonic d'això. El que passa és que, clar, a mi em sorprèn que el partit de l'impost al sol ara vulgui plaques per a tots, però bé, quan es regula, nosaltres els primers, igual que aquesta ordenança, que no la plantegem nosaltres, la planteja Esquerra Unida. I, senyora Raquel, si anem partits de compromís que tenen molts pobles ficats, doncs haver-la portat vostè i s'hagués anticipat al senyor Valentín Mateos. Li haguem acceptat, perquè això és bo per a tots. El que és bo per al poble, vinga d'on vinga, hem d'acceptar-ho. No n'hi ha més condicionant. I el dia que puguen les comunitats de veïns ficar-se plaques solars, les acceptarem i les regularem i les bonificarem. Clar que sí. Per què no? Però no busquem excuses. No busquem excuses. Aquesta ordenança se'n va 5 anys enrere. I la que se pugui aprovar en els temes de comunitats de veïns, se n'anirà 5 anys enrere o més, si fa falta. Ojalà, un bon senyal seria. Vol dir que segurament els objectius del 2030 o 2050 estaríem propets de complir-los.
I el preu que està a la llum, doncs, escolten, cada vegada va ser més necessari. Per tant, si no hi ha més qüestions, jo ja he acabat també, senyor alcalde. Moltes gràcies, senyor regidor. Bé, doncs s'ha acabat el... Dime? Sí, sí, s'ha acabat el punt de l'ordre del dia i com bé havia dit la senyora interventora, se van a votar una per una. Senyora secretària, per favor, si vol vostè, vaig a comentar-les. Voy yo comentándos, ¿vale? Las que vamos a ir votando. En primer lugar, el IBI. ¿Votos a favor? Unanimidad, ¿no? No, no, no. ¿Cómo que no? ¿Votos a favor? Ah, no. Todo menos el P. Ah. ¿Abstencions? ¿En contra? En contra. Espera un momento. Vale, vale. Ahora la ordenanza de expedición de copias. ¿Vots a favor? Unanimidad. Ordenanza retirada de vehículos. ¿Vots a favor? Unanimidad. Señora Sánchez, ¿se abste vostè? Compromís abstent. Ordenanza de instalaciones deportivas. ¿Vots a favor? ¿Vots en contra? ¿Abstencions? Compromís i Partido Popular, abstención. Ordenanza, tasa, ocupación, suelo. ¿Vots a favor? ¿Vots a favor? ¿Abstencions? ¿En contra? Compromís, abstención, Partido Popular en contra. Ordenanza, tasa, utilización locales. ¿Vots a favor? ¿En contra? ¿Abstencions? Vale. Ordenanza, precios públicos, carácter cultural y educativo. ¿Vots a favor? ¿Abstencions? Gracias. Ordenanza, gestión edificación. ¿Vots a favor? ¿Abstencions? Gracias. Plusvalías. ¿Vots a favor? ¿Abstencions? Compromís, abstención. Tasa, actividades. ¿Vots a favor? ¿Abstencions? Gracias. El IAE. ¿Vots a favor? ¿Abstencions? ¿En contra? No hay abstenciones, ¿eh? Sí, ya. Y finalmente, el ICIO. ¿Vots a favor? ¿Abstencions? ¿En contra? Gràcies. Ja està. Vale, pues moltes gràcies, regidors i regidores. Hem acabat ja en aquest punt de l'ordre del dia de les ordenances fiscals. Bé, anem a passar al 3.3, el segon punt de l'ordre del dia, que és el contracte d'obres d'habilitació de pista deportiva de patinatge encoberta en el polideportiu municipal. Elevació del percentatge per l'any 2022. Bé, com estàvem comentant abans i així n'hemos preguntat el company Valentín Mateos del decret 2068, en el qual apareixia, que se declarà desert, el procediment desert, això va ser el dia 26 de juliol. El dia 6 de juliol, concretament, es va publicar les bases en el portal de contractació i el dia 26 de juliol, quan aquests 20 dies que se donen per a que es presenten empreses, ninguna empresa es va presentar. Per tant, això se considera que és un procediment desert. El motiu en aquest cas, ja l'ha comentat abans i el torno a repetir, que és la matèria prima, després de consultar amb les empreses constructores, igual que amb els tècnics,
pues al final les matèries primes els últims mesos han apujat molt i concretament aquesta obra té 60.000 quilos de material d'inoxidable i d'aluminio i l'inoxidable i aluminio és un dels que més ha apujat inclús en un 150% en els últims mesos. 60.000 quilos que la gent no pot absorbir-ho ninguna empresa, per tant, és el que vos comentava abans, que se va optar per un negociat en una empresa. I el que sí que du i se negociat és que és una negociació, va a la redundància, i se va ampliar en temps. Entonces, del 1 de setembre que es tenia previst començar, igual que les altres obres no ha pogut començar-se, començarà segurament a mitjan de novembre, pues també n'hi ha que tirar el temps en avant en els 4 mesos que dura l'obra, per tant, se n'entrarem en el 22. I és el que se du a este ple. En este punt el que se du és això, com us va explicar el tècnic en la comissió informativa. Aprovar l'elevació del percentatge de la anualitat 2022 corresponent al contracte d'obres, habilitació, pista deportiva, patinatge per cobert en el poliportiu municipal, segons el previst en l'article 174 del Real Decret Legislatiu 2/2004 del 5 de març. Per el que s'aprova el text refundit de la llei reguladora de les haciendes locals, de tal forma que les anualitats pressupostàries del mateix seran la del 2021, 45.482 euros, i del 2022, 287.996. I en segon punt és traslladar el present acord del Servei de Contractació i Àrea Econòmica. Alguna pregunta? Companys, companyes? Volen fer alguna intervenció? Sí, senyor Ventura. Vale. Bé, moltes gràcies. Bé, doncs efectivament ens trobem davant la petició o la proposta d'acord, més que la petició, la proposta d'acord de modificar el que en principi està previst per la llei respecte al compromís que se pot tindre a futur de les obligacions de l'exercici següent i que se vol modificar aquest límit legal, que se pot fer si efectivament aixina ho acorda el ple. I s'està plantejant, pues, per tant, d'un projecte d'inversió que se hauria de fer durant el 2021, que gran part d'aquesta inversió se va fer ara en el 2022. És un projecte que, a més, venia subvencionat per el pla d'inversions del projecte que subvenciona la Diputació de València. Bé, realment estem tenint un problema important i vostès com a govern estem tenint un problema important en tot el que és la gestió dels expedients i de lo que són les obres, i esta efectivament és una més. Vostè ara ha donat una sèrie una explicació, però bueno, la realitat és que el pla de la inversió de la Diputació és de l'any 2019. Vale, el projecte 2020, perdó, i estem en setembre del 2021 i el cas és que l'obra no està feta, ja se diu que començarà si tot va bé per a mitjans de novembre i durant 4 mesos que se finalitzi l'obra. Però la realitat és que estem tenint problemes en totes les inversions. O sea, estem tenint problema en el pla edificant du anys de retras. Els projectes han estat més d'un any i no s'han fet les obres. Hauríem d'haver tingut l'inici del curs escolar en algunes d'aquestes obres fetes i no s'han fet i tot per una mala gestió de tota la tramitació. Hem tingut problemes també amb la piscina coberta. Obres que se tenien que haver iniciat, lo normal és que s'havien iniciat en juliol, no s'han iniciat hasta setembre. I així en tantes obres. Per tant, estarem d'acord en que ara n'hi ha que donar una cobertura per a que se puga fer l'actuació i que n'hi ha que prendre este acord. El que sí que volem és demanar-li que agilitzin al màxim tot el que siguin els expedients de les obres, perquè una, són situacions en la que realment fan falta per als nostres veïns, per als nostres usuaris. En aquest cas, pues, en el cas de la piscina coberta, van estar durant diversos mesos sense poder utilitzar-la i, evidentment, això va en detriment de lo que és la necessitat dels nostres veïns, tant d'adults com de xiquets. I, per tant, demanar-li que en lo possible
s'agilitzin al màxim les obres perquè, en aquest cas, bueno, pues les actuacions puguen estar quan abans. ¿Vale? Moltes gràcies. Senyor portaveu. Bé, crec que el Partit Popular, bueno, està en una campanya mediàtica contra les inversions que estan retardant-se, però clar, tot una explicació, és a dir, ningú se creu que un vestidor d'un camp de futbol o que un vestidor d'una piscina coberta se vagi a fer en 4 mesos i que no vagi a haver cap alteració per als usuaris. És a dir, si els usuaris te demanen que això s'ha de modificar, la piscina s'ha de tancar i el camp de futbol s'ha de tancar-se. Però és cert que n'hi ha uns procediments que són molt més tediosos i jo vaig explicar per què al senyor Ventura, perquè potser encara no ho té clar. La clau està en la llei 9/2017 de contractes del sector públic, una llei que és novedosa perquè no porta tants anys, s'aplica a partir del 2018, que ha portat un procés i que transpon 2-3 directives de la Unió Europea, la 24, la 25 i la 23 del 2014. Quin és l'objectiu d'aquesta llei? Bueno, és molt senzill, és a dir, crear la participació de les xicotetes empreses, fomentar que se pugui dividir en lots les inversions perquè aplegui més gent i, el més important, evitar que les inversions públiques en obres i en subministres i en contractes de serveis siguin utilitzades d'una manera torcitera, balafiosa, per a enriquir-se persones que no tenen que enriquir-se. I això, si se deixi vostè la directiva, més clar, impossible. I en el cas d'Espanya li falta un nom d'un partit polític. Gràcies a això, gràcies a que Europa tingui que dir, senyores, ja s'ha acabat de que un contracte signifique que tot el món fiqui la maneta ahí, anem a fer un procediment que va ser molt complicat i que va ser molt garantista. Què és el que passa? Que n'hi ha un tràmit d'informació molt més ample, que n'hi ha una publicació en totes les plataformes de contracte que, a més, és obligat per a tots els usuaris i que està a l'abast de qualsevol veí que vulgui veure-ho, de silla o d'on siga, que n'hi ha uns mecanismes que permeten, que eviten la negociació en les empreses per a poder pactar preus o pactar condicions, que n'hi ha un sistema molt garantista perquè evita que nasca dumping entre les empreses per a poder quedar-se entre elles o monopolitzar els contractes, i això fa que el procediment se dilate moltíssim més. Què passa? És molt garantista, però molt més llarg, ni més ni menys, i per això les coses se retarden. Aquesta llei té aquest inconvenient. Quina és la virtut i l'avantatge que té? Que ningú fica la maneta o no toca, perquè és molt més complicat, i això és el gran avantatge. Hem de perdre un poquet de perspectiva de temps per a guanyar garanties jurídiques i que ningú s'enriquisca injustament a costa dels diners dels contribuents. Per això està llest d'aixina i és més complicat, senyor Ventura. Per això. No obstant, la càrrega d'obres que n'hi ha ara és molt important. Per què? Pues perquè el govern ha permetit que remanents de tesoreria dels ajuntaments puguin invertir-se. Per què? Perquè Diputació, en lloc de repartir els amiguets de cada poble, ara el que fa és fer un pla d'inversions per tots per igual, en caràcter bianual. I això són recursos que van als ajuntaments. I l'obra pública ara està sobreofertada. N'hi ha molta demanda. I per això costa moltes vegades trobar procediments per a complir en els tràmits. No n'hi ha empreses. I això és un bon símptoma. I és perquè els diners dels contribuents se distribueixen d'una altra forma millor i n'hi ha una llei que protegeix aquesta distribució. Per això les obres costen tant. No obstant, senyor Ventura, els més interessats en que tot això avanci a un ritme àgil són nosaltres. Per tant, com vostè entendrà, clar que volem que les coses avancen, clar que volem que la gent no tingui molestes, els primers que se sentissin mal som nosaltres. Però si algun partit té que callar d'obres incompletes i inacabades, senyor Ventura, en l'antiga llei, són vostès. Multifuncional, se recorda? Obres de pluvials, l'avinguda de l'Espioca. Per tant, aquestes coses, pues, vull dir que no, també afecten. Però la llei d'ara és molt garantista i evita el que ha passat en altres ocasions en totes les administracions d'aquest país. Per tant, si esperes un poquetet, ens dona aquesta seguretat, jo crec que val la pena, perquè al final totes les obres acabaran, no tinguin cap problema, que això, tard o pront, els veïns les tindran, i si podem, quan tant és millor. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Cuenca, algun segon torn d'intervenció? Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies i ràpidament.
Bé, em pareix que vostè s'excusa en la legislació, però és una legislació que ja existeix de fa uns anys i que en qualsevol cas, de lo que se tracta és d'iniciar abans els expedients. Està clar i coneguem que aquests expedients en aquests moments tenen que tindre un tràmit i se coneixen els plaços, però això se coneix d'abans. I per tant, el que se té que fer és que iniciar antes els expedients per a que antes estiga i que n'hi ha que coordinar una sèrie d'aspectes per a que precisament les obres se puguen iniciar, se té que fer el procediment en el temps suficient i necessari per a que les obres puguen començar probablement en aquest tipus d'instal·lacions que afecten a persones i a usuaris que se puguen realitzar en aquells moments on efectivament menys s'utilitzen les instal·lacions. I és el que no s'està aconseguint per part de vostès, i vostès són l'equip de govern i vostès són els que tenen la responsabilitat. Vostè podrà dir ara el que vulgui. Respecte de les insinuacions que fa constantment respecte de partits polítics, mire, jo no vaig entrar en això perquè podria dir del vostre partit mil voltes més, ¿vale? Però no vaig entrar en el Tomàs, no vaig entrar en això. Però vostès tenen una responsabilitat de gestió i tenen una responsabilitat de les gestions de les obres. I el pla edificant les obres, n'hi haurien obres d'escolatges que se tindrien que haver fet aquest estiu i no se van a fer fins l'any que ve. Alguna ara per a novembre, segons s'han dit. Però moltes o algunes d'elles se deurien haver fet aquest estiu, aprofitant aquest estiu i el temps que haver sigut necessari. I no van estar fins l'any que ve. Això és un retras més que considerable. Després d'haver estat durant molt de temps esperant la delegació de competències per part de la conselleria. Les edificacions de la piscina coberta, exactament, les obres de la piscina coberta, exactament el mateix. Què haver sigut el normal? Que a més vostès ho varen dir, que haveren començat les obres durant el mes de juliol. I no ha sigut així, no? I han començat ara en setembre. No, els usuaris no han pogut utilitzar la piscina ni durant el mes de juliol ni durant el mes d'agost i no ho podran fer ara tampoc durant els pròxims 4 mesos. Vostè abans de l'estiu ens va dir en un pleno que la piscina coberta s'obriria per al mes de novembre i ara ja se van dir en la comissió informativa que seria per a després de Reixos. Pues, la piscina coberta més de mig any tancada. Els vestuaris del camp de futbol del Silla, pues lo normal haver segur que s'haver aprofitat els mesos d'estiu per haver fet les obres. Tampoc ha sigut així. Per tant, qui està governant? Vostès. De qui és la responsabilitat? De vostès. Gràcies. Totalment. Mira, és l'únic que estic d'acord. Estic governant jo i la responsabilitat és meva. I per això que la responsabilitat és d'este que li parli del club socialista, les coses s'han fet quan se tenien que fer en temps i forma. És a dir, així no estem disculpant-se absolutament de res. El camp de futbol tenia previst que començara en el 11 de setembre perquè no va dificultar ni va perjudicar la situació d'entrenaments i de partits en ningú moment donat, i estaran treballant mentre estiguen i no va molestar ni a l'entrenament ni als partits. I se tenia previst que començara en setembre i en setembre ha començat. La piscina coberta se tenia previst que començara també en setembre i començarà en setembre i acabarà 4 mesos després, que és el temps. Mire, jo li vaig dir una cosa. Jo crec que així ja són tots prou majorets, no? Nosaltres no som Mercadona. Mercadona l'altre dia jo al·lucinava quan en pleno mes d'agost treballàvem matí, vesprà i nit, d'acord? I obrint el dia 14 de setembre o una cosa així. Per desgràcia, els controls que està explicant el meu company, els controls que tenim en l'administració pública són uns controls administratius molt robustos i que no són privats, i nosaltres no podem fer el mateix que una empresa privada. Mira, li vaig a dir una cosa. Els fons que s'han gastat per als vestuaris de la piscina coberta són de superàvit, són de remanents positius. Els remanents positius es van aprovar així a final del mes de març. En abril és quan se demanaren el projecte que se confeccionara. Després de 2 mesos el projecte es va aprovar. Després s'ha de passar per 3 o 4 mesos de negociació. Sols el procés ja tarda 6 mesos. Per tant, jo sí el que vull és donar les gràcies de nou a tots els tècnics, a tots els treballadors de la casa, que vingueren inclús en el mes d'agost, inclús la senyora secretària i la senyora interventora, per a poder fer les meses i poder començar. Perquè no n'hi ha cap ajuntament que treballi més fort que este, i ho dic alt i clar. I els tècnics, encara que el responsable siga jo, però jo li dono el mèrit als tècnics i als treballadors. Per tant, vostè pot dir el que li dóna la gana, però les obres han començat quan se tenen que començar i acabaran quan se tenen que acabar. Respecte
Respecte a la pista de patinatge, exactament igual, de sobres el dia 26 de juliol, 26 de juliol ja estava el contracte penjat, per tant en agost tindrien que haver fet ja concedit l'obra, no se presenta ningú, pues tardarà més, però és el que n'hi ha. Vostè pot dibuixar el que vulgui, però ben orgullosos hem d'estar tots de que les obres es faran en este govern. En este govern. Perquè quan entri jo en el 2015 n'hi havia unes 10 o 12 obres que estaven per acabar des de feia 12 anys. I el que té sort este poble és que este govern, tant en l'anterior, juntant amb els companys i companyes d'altres grups polítics, van acabar el que vostès van deixar a mitges. És el que té que estar orgullós este poble. Bé, acabat el segon torn de paraula, anem a passar a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Gràcies. Passem al 3.4. Expedient de modificació de crèdits per suplement de crèdits, Ajuntament, expedient 6/2021, aprovació inicial. Senyora interventora, per favor. Bé, se propone destinar el importe procedente de una mayor aportación por parte de la Diputación de Valencia dentro del Fondo Incondicional, el Fondo de Cooperación, se propone su destino tanto a poner crédito para poder aprobar la factura por consumos de agua municipales del 2020. Son consumos desde imputables a Aguas de Valencia desde que ha entrado en vigor su contrato, el 1 de julio del 2020, hasta 31 del 12. Aprobar facturas de la limpieza de edificios públicos que están sin crédito procedentes del anterior contratista por importe de 49.911,20 y, por último, dotar de crédito para poder aprobar la contratación del seguro de responsabilidad civil que está en tramitación. El importe total de la modificación de créditos asciende a 104.874,70 euros. ¿Esto es dar orden o dar cuenta? ¿Se debate? ¿Sí? ¿Alguna pregunta abans del debate? ¿Intervenciones? ¿No hay intervenciones? ¿Sí, señor Ventura? Sí, estaba esperando a ver si algún de los compañeros demandaban la palabra. Bien, pues respecto al expediente de modificación de créditos, así tenemos un expediente de un importe total de aproximadamente 105.000 euros. Per a pagar diferents factures dels subministres de l'aigua de les oficines municipals, també respecte de la neteja, que després veurem en l'expedient de reconeixement extrajudicial i que serveix, per tant, per a financiar obligacions que no tenien de dotació pressupostària en el seu moment i també per a pagar les primes de segurs de béns municipals. Bé, entonces, bueno, és una modificació que per part dels tècnics ha plantejat de la necessitat de poder pagar aquestes factures, però tornem un poc a lo mateix respecte de la gestió. N'hi ha factures que apareixen ara després que ja es va fer un primer expedient de reconeixement extrajudicial i que ara se planteja un nou expedient. I per una altra part, entenem que n'hi haurien coses que considerem que se podríem probablement haver previst en el pressupost, no? Perquè probablement les primes de segurs haurien d'estar més ajustades en el moment d'aprovar-se el pressupost. Res més, gràcies. Moltes gràcies. Vol vostè contestar? Sí, claro, sí. Por supuesto. Mire, señor Ventura, ser regidor de Hisenda suposa tindre una previsió, però en una bola de bruixo per adivinar. Entonces, ¿qué ha pasado en los primeros de seguro? Simplemente es que la sinestralidad de este hecho que está pagando este ayuntamiento es muy alta y se ha disparado. Es decir, ¿nosotros podemos prevenir de perchar porque el precio de la llum está al precio que está? No. Seguramente nos costará suplementar esa partida con la pasada cuando se va a la familia. Y si tenemos sinestralidad alta y tienen que hacer una prima de seguros más grande, pues la tienen que hacer, no pasa absolutamente res.
igual que les treballs d'altres empreses, és la liquidació de Limpieza Ballester, i per tant, ahir no hi havia un contracte fins ara, s'ha hagut de liquidar d'aquesta manera, i els estres que ens han fet en aquest aspecte, tots sabem que han sigut per la lluita contra el Covid. Neteges especials, edificis educatius, escoles, instituts, per tant, crec que és una cosa que s'han gastat i era totalment necessària. Que se pot pedir de millor? Bueno, pues, si vostè creu que pot fer-ho millor, digue'm com. De fet, jo crec que vostè ha fet tantes modificacions de crèdit contra la seva època com jo les faré, ha tingut tants imprevistos com jo Putin de l'os, i este de la pandèmia no ha sigut cosa menor, i per tant, el més transcendent d'això és que podem financiar aquesta modificació sense tocar un duro del pressupost. Per què? Pues perquè la Diputació, per tercera vegada, torna a donar una aportació extraordinària per a gastar-se en el que vulguem, i a aquest Ajuntament li ha vingut molt bé perquè té aquesta modificació pendent. Que gaire està millor gastar-se-la en asfaltar camins? Pues segurament, evidentment. Però en un pressupost de 18 o 9 milions que acaba liquidant-se al cap de l'any, que se t'escapen 100, 200.000, 300.000, 400.000 euros no és res de l'altre món, ja ho dic jo. Ojalà aquesta dinàmica que continuem seguís calent de legislatura, perquè jo ja me conformaria, la veritat. Moltes gràcies, senyor Ventura. Volem un segon torn d'intervenció. Passem a la votació. Vots a favor? Abstencions? Moltes gràcies. 3.5 de l'ordre del dia. Expedient de reconeixement, estat judicial de crèdits, expedient 2/2021. Aprovació. Senyora interventora. Vale. Como consecuencia de operaciones pendientes de aplicar al presupuesto por falta de crédito en el presupuesto actual correspondiente a prestación de servicios realizadas en el ejercicio anterior y corresponden igualmente a gastos que no están amparados en el debido contrato, se propone el reconocimiento extrajudicial de créditos de la relación de facturas que aparece en el anexo y que totalizan un importe total de 17.848,75 euros. ¿Alguna pregunta? Señor Mateos. Sí. Cuando hemos estado trabajando en este expediente, hace referencia a que hay un informe de intervención de fecha 16 de marzo. Nosotros ese informe no lo hemos localizado. Pone en la propuesta del dictamen de la comisión, pone que hay un informe de 16 de marzo. Entonces, como hay todas unas observaciones… Perdona, hay un error y ahí es el informe de intervención de fecha que consta en el expediente. Es el expediente, no hay ningún… Vale, sí, eso pues, o sea, se ha copiado mal. O sea, esta referencia es el informe que… Sí, no hay otro. Vale, sí, es cierto, pone 16 de septiembre, supongo que habrá sido… Sí, exacto, es que está en el expediente relacionado. Vale, nosotros sí que tenemos una pregunta. Entendemos las observaciones, incluso pues un poco la advertencia que hace la interventora en base a que hay una parte de las facturas pues se corresponden con el servicio de limpieza, ¿no? Que entendemos que, bueno, con el nuevo contrato esto ya estará resuelto, pero sí que nos preocupa otra relación de facturas, y es por la que preguntamos, que son las facturas de Eden Sprints España S.A.U. Entonces, ese es un servicio reiterado en el tiempo y sí que nos gustaría saber a qué es, a qué se debe y por qué lo tenemos. Esto es el servicio de agua que hay en las fuentes de agua que hay en por los diversos oficinas municipales. Entonces, bueno, es un expediente de 283 euros, que tampoco es que sea nada de otro mundo, igual que el de los contenedores, que son 177, y es que es complicado que estos contratos salgan, porque son cosas tan pequeñas que muchas veces la licitación es complicada, ¿no? Ya se quedó desierto, por ejemplo, el de servicio meteorológico, que es un poquito más alto, pero bueno, esto luego en el informe de la interventora, que viene 5 o 6 puntos más adelante, es una de las cosas que
que hay que resolver, ¿no? Estos pequeños flecos, estos pequeños contratos, que en cuanto a su trascendencia económica son menores, pero que, bueno, te desvirtúan un poco la imagen total. ¿Ves? Estamos hablando de 200 euros y 140, que no es que sea una… Pero que, bueno, que es por lo complicado de licitar contratos para ese tipo de cuestiones. Entonces, la comodidad de tener los contenedores higiénicos, que es una obligación, o el agua potable para los empleados, pues, bueno, nos tragamos el reparo e intentamos modificarlo, ¿no? Esto es culpa de una ley tan estricta como la de contratos, que luego acabas fiscalizando por 300 euros, ni más ni menos. Señor Ventura, pregunte, vos te voy a hacer una pregunta, ¿no? Sí, sí, gracias. Bueno, en primer lloc, preguntar amb caràcter general si està previst que a lo llarg de l'exercici n'hi hagi algun altre expedient de reconeixement extrajudicial per a reconèixer factures de l'any 2020 o exercicis anteriors. I per una altra part, volia preguntar per què no posa el concepte en el llistat de factures. N'hi ha una factura exactament, a veure... Sí, de 387 euros, que en el concepte posa presentación factura para su abono, pero no posa el concepte. Entonces, fica el nombre del proveedor, pero no voy a decirlo, y sí que me agradaría que dijera a qué se debe este concepto. Gracias. Señora interventora, ¿se ha contestado ya la pregunta? Sí, creo recordar que es por el bando, que el servicio que se realiza del bando. Muchas gracias. El bando. Que no tiene contrato tampoco. Vale, intervenciones. Señor Mateos. Sí. Bien, nosotros evidentemente hemos hecho una observación sobre respecto a una relación de facturas. Evidentemente no hacemos la observación por el importe, pero sí por lo que representa. A nosotros no nos gusta ver esas botellas o esas garrafas en nuestro ayuntamiento. Nosotros siempre hemos defendido las campañas de Progrifo, en los que teóricamente lo que hacemos es velar y por poner en valor la calidad del agua que sale de nuestro grifo. Por eso no nos gusta y nos molesta realmente ver esas garrafas en nuestro ayuntamiento, y más cuando se hacen ajenas, en este caso, a la ley de contratos. A nosotros nos gustaría, como le está indicando el alcalde, es que todos los que estamos aquí pues tuviésemos nuestras jarritas para poder estar repartiendo el agua y no beber el agua embotellada. Nosotros es una cuestión de principios, ¿vale?, de entender que el agua es un derecho fundamental en cuanto al abastecimiento, y por eso creemos que la apuesta de este ayuntamiento es por poner en valor con las campañas correspondientes del agua de grifo. De esta manera, además, podemos contrarrestar el coste realmente del precio del agua, de lo que ustedes pagan, aunque le parezca que es poco, lo que es el metro cúbico que ustedes están pagando a lo que cualquiera de nosotros pagamos en nuestro grifo, y evidentemente lo que hay que poner en valor e introducir las medidas necesarias para que el agua de grifo tenga la calidad que tiene, que muchas veces es superior a la que ustedes están comprando, señor Iván. Por tanto, nosotros decirle que, aparte de las observaciones que se ha hecho por parte de la intervención, hay un debate político importante en cuanto a ver esas facturas, que además se hacen ajenas a la ley de contratos, y evidentemente por eso nosotros vamos a votar en contra. Muchas gracias. Señor Ventura. Sí, bueno, hi ha una de les preguntes que no m'han contestat, que és respecte a si tenen previst fer algun altre expedient de reconeixement extrajudicial en el que queda d'exercici. Segons m'ha comentat la interventora, però ara no. No tenemos más facturas pendientes de reconocimiento. No significa que no es vaig a fer, prenga nota, que després tal dia va dir a tal hora que va dir que no, però ara no. De moment no. Sí, sí, ja. Ho tinc clar.
Sí, pues precisament ho dic per això, perquè en el seu moment també se va dir que en principi no n'hi haven a haver més factures, que quan se va fer l'expedient de reconeixement d'estat judicial, primer, pues en principi se donava per fet que ja estava tot, i bueno, ja ara han aparegut aquestes factures. Bé, clar, n'hi ha factures, que és el que realment estranya en aquest cas, que venen des de març de l'any 2020. Però si haguem factures que venen des de març de l'any 2020, denota una vegada més que n'hi ha cert descontrol en quant a la gestió d'aquestes factures. No, disculpa, és que la senyora interventora m'estava comentant que igual és que vostè no ho sap, són factures que els proveïdors les passen el 21. Correcte? Bueno, la senyora interventora, conteste-li vostè mateixa. Sí, són factures que entran després, quan el primer expediente llevamos facturas de OPAs, incluso de facturas que OPAs de 31/12/2020 y facturas incluso que se habían recibido con posterioridad y con anterioridad al cierre. Si desde el cierre del ejercicio hasta ahora algún proveedor, como es el caso, han emitido facturas por servicios prestados en 2020, claro, esos necesitan de un nuevo acuerdo plenario, ¿vale? Pero no es que las tuviéramos guardadas en un cajón esperando. Muchas gracias. Disculpe, continúe la intervención. Sí. Gracias, sí, donaba perfecto que era aixina, porque, o sea, ¿usted ya va a interpretar lo que yo donaba perfecto? Donava per fet que era aixina perquè, evidentment, la intervenció, sabent que n'hi ha factures, evidentment les haurà posat en la primera relació. Però dic lo de que se denota la falta de control de la gestió en quant a que, precisament, encara que siga el proveedor el que aporte posteriorment les factures, el departament corresponent algo tindrà que dir en aquest proveedor, no? Perquè són factures de servicis prestats en març de l'any 2020. No que les factures estigueren així des de març del 2020 o que estigueren en posterioritat a la liquidació i que s'haurà pogut incloure en el primer expedient de reconeixement d'estat judicial. Però el que sí que és aixina, i precisament se tracten de factures de les que estava fent referència el portaveu d'Esquerra Unida, de factures pues, de la compra de 100 gots de plàstic de l'Àvia i de les unitats que utilitzen per al consum de l'Àvia dels diferents departaments de l'Ajuntament. Per tant, bueno, pues, el cas és que són factures que no s'han pogut pagar fins ara precisament perquè se varen adquirir les obligacions sense dotació pressupostària i que s'han dut posteriorment. I el mateix respecte a la factura que n'hi ha respecte la neteja d'edificis municipals, ¿vale? Que parla que el període és de desembre de l'any passat. Per tant, el Partit Popular en aquest cas no recolzarem aquesta proposta. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Bé, jo m'ha quedat al·lucinat de veres en el nivellazo de debat que n'hi ha això en aquest tema. Ja li diguem una vegada que no n'hi ha factures en el calaix, que poden haver-ne per errors, ¿vale? Perquè a qualsevol se l'olvida. Però ja el que em pareix kafkiano, vostè ha dit que som uns machistors, és perquè no anem a demanar-li a l'empresa de contenedors que me deus una factura de 32 euros, d'1 euro en 32, d'en 41,59 i de 26,86. Això és el nivell de control que hem de fer, d'aquestes factures que falten. Vostè no sap que les factures se presenten rogades, és a dir, tu no les reclames, te les presenta la persona que ha fet el servei a l'Ajuntament, i si les presenta tard és baix la seva responsabilitat, i que sap que va cobrar més tard perquè hi ha un procediment reglat per a fer això. O sigui, el nivell de debat és que estem parlant de 200 euros de factures o estem parlant de 200 i pico euros de botelletes d'aigua, senyor Valentín? Que n'hi ha que ficar en valor l'aigua potable de Silla? Doncs mira, li vaig dir una cosa. No sé si ha passat per l'alcaldia, però n'hi hagués prou una màquina d'osmosis connectar a l'aigua potable per intentar fer-la més bebible, perquè evidentment l'aigua potable de Silla pues, té un gust dur. Jo en ma casa tinc un osmosis,
me la passo per ahí i me la bec tranquil·lament. I la porta és el pleno, en les botelles aquestes i en les de cristal que tinc a la nevereta. O sea, i la modificació de crèdit de 7.000 euros versa sobre això. Aquesta és la política econòmica que anem a fer? Jo, de veres, jo me quedo molt al·lucinat. Presento una moció per ficar els Mossos o perquè tots veguem avui el grifo a l'Ajuntament. Digui als funcionaris que va llevar els fons. Perquè quan vostè governava aquest fons ja estava, eh? Sí, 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 Valentín. Aquest fons ja estava, sí. Tu no les puses, però viviste a Boadellas, és a dir, i ara vienes diciendo que hay que quitarles i que tal. Yo, de verdad, un poquito más de nivel con esto. Esto es una modificación extraordinaria, la segunda que llevamos. No pienso que sea un debate que podemos hablar tranquilamente, esto es como lo de las placas solares. Si hay que progresar en este sentido, se progresa. Oye, tenemos una máquina de osmosis preparada para ver cómo va. Hemos repartido todo el mundo para eliminar los vasos de agua, es decir, se han hecho cosas que aquí ya no se van a ver. Y que por un contrato de 300, 400 euros me digas que estamos poniendo en duda la aplicación de la ley de contratos, es que muchas veces esos contratos cuentan mucho. No este ayuntamiento, al de Chirivella, al de Beniparrell, a la de Ta Valenciana y a muchos otros sitios que se escapan de control. Pero no creo que esto sea un informe de intervención con reparos ni nada por el estilo. Mira, la principal factura que se trae aquí, que es la de limpieza Ballester, si habéis leído los conceptos, limpieza por COVID, limpieza por COVID, limpieza por COVID. ¿Qué podemos prever eso? Pues no lo podemos prever. Ojalá no hubiera sido por lo que ha sido, ¿vale? Entonces, traer 17.000 euros a cambiarlos porque han presentado las facturas tarde, luego si quieres debatimos del tema del agua, de las fuentes y lo que tú quieras. Pero no mezclemos conceptos, no, yo pienso que no tiene nada que ver. Y no me digas que por 300 euros nos estamos saltando la ley de contratos. Es que yo entiendo que muchas cosas hay que hacerlas, hay que intentar acercarse, pero se están quedando pequeños detalles. Luego te vuelvo a repetir, el informe de la interventora está detallado qué se ha quedado fuera y qué se debe intentar progresar para ir al máximo, pero se avanza muchísimo, ¿eh? Se avanza muchísimo. Por tanto, no mezclemos los conceptos, ¿vale? Yo señor Ventura, escoltad, es que vostès gestionen mal. O sea, si gestionar mal es veure que 20 factures de 15 euros no han entrat, pues sí, pues gestionen molt mal. No sé com gestionaria vostè, la veritat, és que me mirís a quadros, però bueno, són les coses que n'hi ha. No, jo sé que vostè intenta entrar per tots els puestos en tema econòmic, però li vaig a dir una cosa, cada vegada el tema és difícil i cada vegada li vaig a ficar més difícil, eh? Perquè anem cara a millorar tota la gestió de prou i no tardarem en fer un repàs extens d'on estem i on estem perquè la gent conega la situació real, perquè això sempre és bo, que el poble conega d'on venim i d'on anem, que això al final és informació que el poble mereix saber. Moltes gràcies. Señor Mateos. Sí, señor alcalde. Yo que creo que a veces cuando planteamos las cosas alguien se las toma en el tono personal y tampoco creo que estamos debatiendo en el sentido, pero cuando se reproduce lo que la propia interventora dice, no lo estoy diciendo yo, lo dice la propia intervención y la propia fiscalización. Pero cuando decimos que a nosotros no nos gustan ver esas garrafas, también lo decíamos en su momento. Y esas garrafas no fueron encargadas por el concejal en este caso de infraestructuras, ni mucho menos. Y evidentemente, pues claro que uno tuvo que beber como cuando yo bebo de la botellita que ustedes a veces han puesto aquí. Pero esa no forma parte de mi política. Mi política es apostar por el agua, por el grifo. Y esas campañas sí que han sido trabajadas cuando yo he sido concejal de infraestructuras. Que uno tiene en su casa un equipo de osmosis, evidentemente, mejora la calidad. Pero la calidad del agua de nuestra red de abastecimiento en este momento, pese al cero que tenemos en renovación de infraestructuras de un canon que no sabemos todavía dónde está, pues evidentemente no quita que sea un agua de calidad, ¿vale? Y es lo que nosotros le estamos planteando políticamente en esta propuesta que ustedes traen. Que estamos hablando de 300, 400 euros, ya se lo hemos dicho anticipadamente. No lo estamos planteando por el importe económico que es, sino por lo que supone políticamente. Y a nosotros, y lo diremos por activa y por pasiva, y se lo diremos a los trabajadores del ayuntamiento, a nosotros no nos gustan esas garrafas. Y posiblemente muchos de los que estamos aquí, a lo mejor incluso la tenemos en nuestro puesto de trabajo. Pero yo creo que las administraciones tienen que ser un referente
por poner en valor el agua de grifo. Y es lo que este grupo político ha planteado antes, ahora y lo seguirá planteando. Muchas gracias, señor Mateos. Señor Ventura. Sí, ho faré molt breu perquè crec que este ja és el tercer torn d'intervencions, però bé, simplement... No, el tercer. Però simplement... La primera segur pregunta, el primer el senyor Valentina pregunta, després vostè, després el senyor Valentina intervé, la senyora Sánchez m'ha dit que no en el cap, després vostè, el senyor Cuenca una vegada sols, i ara la segona intervenció. Té prou assessors per al costat perquè li ho diguin, eh? No, assessors no en tinc cap. Tinc regidors que són companys, no són assessors, regidores, efectivament. Jo he comptat tres intervencions perquè de fet el senyor Cuenca n'ha fet dos, però bé, no vaig a discutir sobre això, simplement dir-li al senyor Cuenca, no estem parlant de factures únicament de 32 i de 40 euros, estem parlant d'un expedient de reconeixement de crèdits, com ha dit la senyora interventora, de 17.848 euros, que a més sumat als 83.900 euros que n'hi hagueren en el primer expedient, estem parlant de més de 100.000 euros. Quan parlem de la gestió no parlem únicament d'unes factures que he utilitzat com a exemple, sinó que parlem del conjunt de factures. Res més, gràcies. Moltes gràcies. Bueno, dir-li que el senyor Cuenca intervés dos vegades era per a contestar-li les preguntes de vostè una i la segona intervenció. Bueno, sap què? Que veritat n'hi ha una i està gravat, ho podem veure vostès, ¿vale? Señor Cuenca. Mire, yo soy de ver vídeos de repasarlos para poder prepararme plenos y saber. Entonces, míreselo vosté y verá cómo son dos intervenciones y una contestación, una pregunta de vosté. Escolta, no pasa res. Y si se me ha engañado o se ha engañado en turnos, pues tampoco es una cosa relevante. Lo que es relevante es que de un presupuesto de 8 millones de euros que queda liquidad, que porte 6.000 euros en facturas fuera de tal, pues yo pienso que está muy bien, ¿eh? Perquè serà la quantitat més baixa que s'ha portat fins ara en aquest ajuntament. El més baixa. Famosos OPEs. Si venen OPEs per valor d'un milió i mig, dos milions, ara estem en 100.000 euros. Si a vostè això li preocupa, si jo per això soc un mal gestor, doncs mira, li ho agraeixc. Profundament. Perquè jo que sé d'on venim i on estem, pues la veritat és que s'ha millorat prou. I sempre n'hi ha marxa per millorar, sempre. I és l'obligació fer les coses cada vegada millor. ¿Vale? Però és que vostè sempre està recriminant i no porta res. I no parlen d'experiències personals ni de càrrecs anteriors, perquè segurament a vostè retregui-li les actes i li estarien dient el mateix que vostè està dient a mi. Segurament, això és el joc polític. Però home, 100.000 euros de desvio en un pressupost de 18 milions d'euros, no, perquè una cosa d'aquesta està prou bé. Quasi estàvem per 2 i 3 milions d'euros d'OPEs que anàvem clavant tots els anys per poder regularitzar. Per tant, i després, senyor Mateo, jo no ho prenc com a personal, si vostè i jo som molt amics, què m'està dient? Si jo el que t'haig de dir-li és que a mi em pareix molt bé les seves propostes, no? I si ara agarrat esta vessant ecològica total i absoluta, que em pareix estupenda, el tema dels parques solars, el tema de l'aigua, jo em pareix bé, jo també, els mossos penso que és important. Però li torno a repetir, hem llevat els gots de plàstic, hem ficat les botelletes aquestes roixetes, tenim una font d'osmosis per provar, a veure com va, si resulta pues, la ficarem, que segurament serà més car que tindre l'aigua en tal, però les apostes n'hi ha que fer-les, però home, hi ha coses que, per molt que digui la interventora que estem fora amb un contracte de 300 euros, pues no les anem a poder solventar, i va ser molt complicat. Si fos altra cosa, per exemple, no parla vostè dels contenidors higiènics, ¿vale? Es lo que n'hi ha per a depositar en els vàters de les xiques. Què fem en això? Es lleven també o n'hi ha alguna proposta que vostè tingui al respecte que pugui ser interessant? Pues segurament no hem de poder licitar aquest tipus de coses perquè és complicat. I què fem? Pues bueno, pues mostrarem el reparo i tirarem endavant, perquè són coses que són necessàries. Jo sé que traure xitxa de coses d'aquestes pues bueno, pot ser un menú de glòria, però no té més recorregut. Un reparo important seria un contracte gran, com teníem el de la neteja, que el tenim com el teníem, i altres qüestions que s'anen solventant, però això és pecat de minuta. I bueno, 100.000 euros de desvio en un pressupost com el que tenim, pues, tampoc és ninguna barbaritat. Jo penso que anem per la bona línia, que d'on venim és l'important, el que hem pogut netejar, i que al final pues, bueno, les coses estaran totes estabilitzades, que és el que importa i el que realment val la pena. Moltes gràcies, senyor regidor. Ara sí, anem a passar a les votacions, a la votació en aquest cas, d'aquest punt en concret. Vots a favor? Vots en contra?
Abstencions? Moltes gràcies. 3.5, 3.6. Compte general 2020, aprovació. Senyora interventora. Como ya es objeto de conocimiento por parte de la de los concejales, de acuerdo con la comisión de cuentas que se celebró en junio y no habiéndose presentado ningún tipo de reclamación contra la misma, se eleva la propuesta de aprobación de la cuenta general correspondiente al ejercicio 2020 en los términos que se conocen y nada más, no tengo nada más que decir. Moltes gràcies. Alguna pregunta? Intervencions? Senyor Ventura, intervenció, veritat? Primera intervenció. Moltes gràcies. Faré la meva primera intervenció. Bé, respecte al context general, des del punt de vista formal, entenem que és correcte perquè evidentment és un compte que ha estat elaborat per la interventora, per l'equip de per l'àrea d'intervenció i per tant des d'aquest punt de vista entenem que efectivament des del punt de vista tècnic el compte general és correcte. No obstant, sí que volia comentar precisament algunes consideracions que la mateixa interventora fa en el seu informe respecte al context general del 2020. Per allò de lo que estàvem comentant fa uns moments. La interventora en el seu informe respecte al context general corresponent a l'exercici 2020 menció a les següents consideracions. Per una part, no s'ha operat mitjançant projectes de despesa amb financiació afectada, encara que diu que se du el control a través de fulles Excel. Per una altra part, la interventora fa referència a la inexistència d'un inventari municipal jurídic vinculat amb la comptabilitat que permeta fer una valoració fiable i exacta dels béns i que permeten establir horitzons d'amortització i deteriorament que fan possible una correcta comptabilitat patrimonial. I per una altra part fa referència també respecte al compte 413, que com vostès saben és les operacions pendents d'aplicar al pressupost, que a 31 de desembre del 2020 en la comptabilitat consta un import de 252.954 euros, encara que alguns d'ells d'aquest import estava justificat. Per tant, des del punt de vista formal, però volem fer hincapié precisament incidència en els punts que precisament la interventora fa en el seu informe per a que vostès intenten millorar la gestió respecte a aquests aspectes. I després, per una altra part, ja tenim respecte al fons de la qüestió, no? Respecte a la situació i la gestió econòmica. I és que l'any passat, per una part, a nivell d'ingressos, és un pressupost en el que se consolidava un increment en els impostos que se va fer per a l'any 2020, on l'IBI se va incrementar aproximadament un 5%, i per una altra part, on moltes partides de despesa se van quedar per executar. Ja ho vàrem parlar en la liquidació del pressupost, però vull que aprovem el context general, jo vull recordar-ho. El capítol de subvencions i ajudes se varen quedar per executar un import de 300.000 euros, on d'aixòs 300.000 euros, 200.000 euros varen ser d'ajudes socials. I també en inversions se varen quedar per executar, per deixar de fer, un import total de 771.000 euros. Per això, quan vostès presumeixen de la bona gestió que fan, jo vull traure aquestes xifres damunt de la taula perquè no és oro tot el que reluce, no? com se sol dir, sinó que efectivament n'hi ha una falta d'execució del pressupost tant en tema d'ajudes com en tema d'inversions. Res més, gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura.
Senyor Cuenca. Passa, senyor alcalde. Bé, jo convido els veïns d'este poble que miren el plenari de 24 de novembre l'any 2020. I veuran que el senyor Ventura ha fet la mateixa intervenció, ha canviat quatre coses. I ho sé perquè ho he vist esta esprada. O sigui, jo els convido a que miren este punt que va vindre un mes més tard, en novembre, i ha fet la mateixa intervenció. En aquell moment vota en contra perquè s'havien apujat els impostos o no sé quina història. I ara és, no sé el que va fer, segurament perquè, per això, perquè n'hi ha per executar 7.000 euros d'inversions, que ja li dic que són d'inversions d'exercicis tancats, que n'hi ha que netejar i liquidar, algunes d'elles de l'any 2005-2006, ahir ho dice, però quan les netegem ja parlarem d'elles, i els 12.000 euros d'ajudes que n'hi ha, li torno a repetir la mateixa explicació, però perquè quede ja clara i meridiana. Quan la Diputació de València es va atorgar l'any passat, el mes de juny, que va ser que podem fer la modificació, una liquidació extra per a lluitar contra el Covid, se va dotar la partida de benestar social en targetes moneder i en ajudes no periòdiques, si no m'equivoque. Per sort, les pogueren dotar àmpliament i per sort les ajudes no periòdiques no va fer falta utilitzar-les perquè n'hi haguen altres mecanismes combinats d'altres administracions com el CERT i demés que ha impedit que se fera ús d'això. Però si fos necessari, per vinculació o per forma directa s'haguen pogut donar. Però no se van donar, simplement sobra perquè se tingui un excés de previsió, sabent que les coses anaven com anaven. Perquè l'any passat, entre altres coses, jo no sé on estava vostè, però crec que hi hagués una pandèmia o alguna cosa així, no? No recorde, així l'any passat. O sigui, m'està dient que tot el que té que dir en compte d'un pressupost que s'ha fet o s'ha executat en el pitjor any de la història recent d'este poble, és que tenim inversions per executar perquè estan caducades i que no han gastat 200.000 euros per ser de previsió, doncs escolta, no està tan mal, no? La situació de Silla, any rere d'any, ha millorat, ostensiblement. Fa vostè referència a la partida 413, com si fos algo nou. Són 100.000 euros que hem parlat antes en les modificacions en els estats judicials que s'han reconegut, les que vinguen en la primera fase i aquestes. Les altres són les que entren al final de... són les factures del mes de desembre que se facturen el mes de gener, de l'exercici corrent. Això sempre va haver. Torno a repetir-li, aquesta partida n'hi ha exercici que tenia 3 milions d'euros. No fa molt. I no és sobretot el que reduce, doncs clar que sí. Si jo soc el primer crític en el que fem, soc el primer que intenta corregir els defectes, soc el primer que va rebre els meus companys perquè intenten alcançar l'excel·lència, que és una cosa molt complicada. Però, home, si això és el que té que dir, doncs, bueno, mire, jo el convido a que se revise la intervenció l'any passat i veurà com ha canviat dos paràmetres i avança el carro. Tal qual, senyor Ventura. Per tant, és vostè molt previsible i això, doncs, bueno, m'ho dona certa avantatge. Moltes gràcies. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bueno, pues no és d'estranyar que la intervenció siga similar si considerem que la gestió continua sent mala. I per tant és normal que la intervenció siga similar. Probablement com la intervenció de vostè siga similar. Per cert, si vostès fan el favor de penjar el pleno al que vostè ha fet referència se podrà consultar perquè a dia d'avui aquest pleno no està penjat. Bé, respecte a les xifres, bueno, són les que són. I són les que apareixen en el compte general. Ja sabem que l'any passat estàvem en situació de Covid, però i què té a veure això respecte a la gestió de determinades àrees? Les partides d'inversions no s'han executat. Les partides d'ajudes socials no s'han executat. En un altre moment li donaré el desglossament de cada una d'aquestes partides, però era tant en ajudes individuals era en ajudes d'energia, que són partides que s'han quedat, moltes d'elles, per executar. Totes aquestes partides d'ajudes socials, moltes d'elles s'han quedat per executar. Que vostès diuen que és perquè no han fet falta? Doncs pues, mire, si vostès consideren que realment no han fet falta, doncs pues, millor que millor. Però probablement moltes persones no ho pensaran així. Moltes persones no ho pensen així, donat les situacions que moltes famílies, precisament
per la situació de pandèmia en la que hem estat, de la situació sanitària i de la situació econòmica que s'ha derivat de la situació sanitària, precisament moltes persones necessitaven d'ajudes socials. Precisament. Entonces, és un exercici on s'han quedat moltes partides per executar i on vostès se negaren per dues ocasions a donar majors ajudes als autònoms i als comerços de silla, perquè varen plantejar una sèrie de propostes i vostès varen dir que no perquè no n'hi havia recursos suficients. I per tant, aquesta situació ha sigut d'aquesta manera. Així que vostès intenten dir que han fet una molt bona gestió per part del Partit Popular, considerem per tots aquests motius que aquesta gestió tan bona que vostès diuen que ha sigut, realment no ha sigut així, per totes aquestes consideracions que hem fet. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno, me cuenta la interventora que está pensada. Sí, yo la he visto en YouTube, ¿vale? O sea, todas las actas de esta legislatura están colgadas. Actas no, vídeo, vídeo. Vídeo, dice vídeo. Actas no, vídeo. Yo el vídeo lo he visto, está propio en YouTube. Entras en el canal del Ayuntamiento. Porque 24 de noviembre del 2020. No está. No sé. Pero está en YouTube, ¿eh? Yo lo bueno, tome nota, señora secretaria, sí. Y señor Cuenca, intervención. Sí. Bé, mira, señor Ventura, vostè pensava tenir una legislatura cabalgant sobre el tema econòmic. De fet, ja entrar en les eleccions en aquest tema. I cada vegada l'hem intentat, com ha aconseguit, tapar-li la boca. O sigui, aquest Ajuntament està infinitament millor que l'any 2015. Prou millor que l'any 2019. Prou millor que el 2020 normal, clar que sí. Evidentment, evidentment, evidentment. Qüestió de gestió. O venia vostè a salvar-los, perquè vostè no vinga a salvar-los, eh? Perquè fins a l'oposició nosaltres fórem més leals que vostès aquest ara. Revises les actes. En el mes de mateix pleno de l'any passat ja li pegui una en tota la cara. Qui aprova el pla d'estabilitat que presenta el Ministeri? El grup municipal socialista, junt al Partit Popular. El que passa que després el Ministeri el va rebutjar. ¿Vale? Quantes, revise, quantes modificacions de crèdit a la segon? Perquè cal que sigui a la segon. Per què no? Que vostè n'hi ha la segona i la primera i la tercera, vostè no va votar res a favor, que no ho sap. Eh? Quantes modificacions de crèdit votarem a favor per intentar desatascar la gestió? El pressupost, l'únic que se presenta, també el votarem. Les primeres ordenances que se presentaran també les recolzarem. Després no neguen ni més pressupostos ni més ordenances, per tant, no podem recolzar res. Però foren molt més leals que vostè per eixir d'aquesta crisi que s'arrastrava des de l'any 2011. Jo considero que hem passat el pitjor any de la història i hem eixit molt bé d'ell. Si ens hem de complir les regles fiscals, les complim totes. Se ens queda fora el primer mes de pagament i la morositat, que estem lluitant contra ella a tota costa, perquè és l'únic que ens queda. ¿Vale? En això, quan ho tinguem controlat, pràcticament estarem dins d'ordre en tot. I segurament, té vostè raó, no són perfectes, però faltaria més, algú ho és? Ningú, ningú. ¿Vale? Però ja sé que l'any que ve tinc que tornar a mirar els dos plens anteriors per saber el que va dir i què va votar que no. I ja se buscarà l'excusa que vulgui, no se preocupe, no hi ha cap problema. Cap problema. Però també sé que el Partit Popular de Silla ni se li espera ni està. I això és una conclusió. I si vol, revisi la legislatura 2011-2015 i veurà on estava el Partit Socialista en aquell moment. Prou diferent de la seva actitud i prou diferent el PP del 2015 al 2019 de la que tenen vostès ara. Prou diferent. Se feia poble d'aquella forma, no d'esta. Però bueno, vostè segueix que en aixina, que després el dictamen ja plegarà. Moltes gràcies. Ara sí, anem a acabar les intervencions. Anem a votar este punt de l'ordre del dia. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Perdó, senyor Mateos. Vots en ha votat en contra o abstenció? En contra, vale. Sí, estamos aquí ahora. Bien, vale, pasamos al siguiente punto, dejando un poco ya lo que es el tema económico.
vamos al servicio de limpieza viaria y recogida de residuos sólidos urbanos en el término municipal de Silla, modificación de contrato. Bien, les explico un poquito en qué consiste este punto del día y al final qué es lo que se solicita. Como bien sabéis, hay una normativa europea en la que exige, obliga, por decirlo también de otra forma, que todas las poblaciones tienen que separar los residuos que antes se denominaban orgánicos, hasta ahora, pues ahora en dos tipos, orgánicos y restos. Los contenedores para llevar a cabo esta normativa, el Ayuntamiento de Silla, como bien saben ustedes porque ya pasó por pleno, compró o hizo una licitación de 225 contenedores para comprar contenedores marrones. Al final son 420 contenedores los que nos han dado por las mejoras del contrato. También licitó 125 contenedores grises y al final hemos conseguido 310 contenedores grises, 185 en las mejoras, por lo que al final tendremos un total de 740 contenedores entre grises y marrones. Bien, además también hemos adquirido 101 contenedores de plástico y de cartón y ya les informo también, ahora que tengo la palabra, a toda la población de Silla que a partir del día 4 de octubre va a empezar una campaña en la que se van a quitar los contenedores verdes del casco urbano y se van a poner 80 islas. 80 islas que estarán compuestas por contenedores grises, verdes, que es para orgánico, para resto, y también 3 contenedores de papel, de plástico y de vidrio. Esas islas estarán confeccionadas como mínimo con 5 contenedores. Las que hagan falta 2 contenedores de vidrio se pondrá otro, así como orgánica, etc. Dicho esto, como no puede ser de otra forma, y aquí es donde viene este punto, realmente eso conlleva a un mayor trabajo. Actualmente estaban recogiendo la empresa de contrato, lo que teníamos contratado con ellos era la recogida de contenedores verdes. Ahora, como los contenedores verdes se doblan y son verdes y marrones y son de otro tipo también de restos, tienen que hacer el trabajo el doble, con 2 camiones y con más personal. Por lo tanto, lo que antes nos costaba un dinero ahora se va a incrementar en los 3 años que nos quedan de contrato. El contrato en el año 2021 son 31.890 euros. En el año 2022 tendremos que incrementar el contrato actual vigente con la empresa en 127.561 y en el año 2023, que es el último año que tenemos de contrato con ellos y tenemos hasta marzo, tendremos que incrementar en 31.890 euros. Por lo tanto, lo que se lleva al pleno es la modificación del contrato de servicios y limpieza viaria y recogida de residuos sólidos urbanos en el término municipal de Silla, adjudicado por el pleno en fecha del 26 de febrero de 2013 a la empresa Agricultores de la Vega, en el sentido que seguidamente se indica, lo he comentado anteriormente, las cantidades y que tienen vigencia a partir del día 1 de octubre del 2021. Dicho esto, ¿alguien quiere hacer alguna pregunta? ¿Sí, señor Ventura? Sí, moltes gràcies. Respecte al punt, volíem preguntar, per una part, perquè vostè ha parlat dels contenedors que s'han adquirit, però jo volia preguntar-li respecte als contenedors que finalment van a quedar respecte a la prestació del servici que ens té que fer la empresa. I volia preguntar-li, a dia d'avui, en el contracte actual, abans d'aquesta modificació, quants contenedors en l'actualitat s'està prestant el servici per part de l'empresa respecte a contenedors verds que n'hi ha en l'actualitat i quants contenedors marrons, que són els orgànics, i els grisos, que són el resto de restes, se van a col·locar finalment. Gràcies. Tenim aproximadament uns 220, aproximadament, estem parlant de casc urbà, perquè després en polígons industrials també tenim contenedors, i tenim la previsió de més o menys ficar els mateixos, perquè el que és en metres cúbics de residus que se van a tirar en els contenedors segueixen seguint els mateixos, però doblat en 2 contenedors. Per tant, els contenedors segurament estaran per lo mateix. El que sí que s'incrementa, no s'incrementaran els contenedors, s'incrementen els de plàstic i els de cartó,
que antes no n'hi havia només que n'hi hauran uns 30 i pico, i ara apujarem a uns 80 i algo, i això sí que s'incrementaran. Però l'altre és el mateix, però que tenen que fer-ho en dos camions i en dos colles de gent. I això és el que està cotitzat. Està cotitzat la replegada del nou contenedor i cotitzada també la neteja del contenedor en una periodicitat mensual, menys juliol i agost, i setembre crec que són de cada 15 dies. ¿Alguna pregunta? Sí, señor Mateos. Si no recuerdo mal, hace un año y medio aproximadamente ustedes contrataron una asistencia técnica en cuanto a preparar un proyecto respecto de la implantación, no sé si era del cuarto contenedor o parte de la recogida selectiva. No tenía nada que no ver. Tengo nada, no hay nada contratado, señor Mateos. Igual se habló en su día, pero no hay nada contratado. Sí que se contrató, hubo un contrato menos. Sí que yo no tengo, que yo sepa, un contrato de materia de qué, de asesoramiento o de qué. ¿De qué? De, no, un proyecto. Se contrató la redacción de un proyecto para el tema de... Eso lo hizo en primera instancia, lo hizo el señor, bueno, puedo decir, el anterior técnico que teníamos de medio ambiente. Se fue y entonces esto lo ha cogido el nuevo técnico de medio ambiente, es el que se ha pateado las calles, ha creado lo que son las islas de trabajo de contenedores y poco más. Y estamos trabajando respecto al estudio que le ha hecho. Un proyecto para la implantación de elementos de detección para saber que identificase a la gente que lo utilizaba o no, para luego se establecía unas bonificaciones. Llego al final a contemplarlo, ¿vale? Sí que se iba a hacer un estudio para ver, poner el chip este allí en el contenedor para ver qué cantidad y todo. Lo que hicimos fue hicirlo manualmente, estuvimos saliendo por la noche por ver más o menos la cantidad de toneladas que podía haberse llevado en un año y salíamos por la noche por verlo. Pero al final esto que me estás comentando no se urgió al final. El chip este que me estabas comentando de poner por controlar, nada. Sí, no recuerdo mal, fue un expediente que pasó por un acuerdo con todo el sí, pero... Lo que llevamos hoy no tiene nada que ver con lo que usted está hablando. Claro, es verdad que se han... Si estaba eso preparado, si se había... Ah. Teóricamente, ese proyecto se contrataba para, teóricamente, el argumento que se dio, porque recuerdo que yo pregunté, era para hacer la previsión y anticiparnos y hacer una previsión y un proyecto para la implantación de un cuarto contenedor. No, Iván, no... No sé, sea un tema técnico, lo preguntaremos si quiere, pero a mí no me ha llegado nada. ¿Intervenciones? Bueno, sí. Sí, bueno, claro, nosotros preguntábamos porque queríamos saber en qué se parecía un poco a lo que vamos a implantar, porque nosotros en su día, cuando estábamos estudiando la propuesta, sí que trabajamos sobre 195 contenedores, 200 contenedores aproximadamente. El contenedor marrón era de una capacidad inferior al que al final se ha colocado. Pero bueno, y evidentemente esas modificaciones de lo que inicialmente se está trabajando, preguntábamos si eran como consecuencia de este proyecto que se había contratado, que a una persona, no me acuerdo el nombre, pero es una persona que había trabajado aquí con Villalba, como el técnico de medio ambiente, y era para saber qué tenía, en qué parte se correspondía, pero bueno. No, le respondo que esto está basado en el estudio que hizo el mismo técnico anterior y el de técnico actual, y es el informe que nos ha pasado y las necesidades que tiene la población de Silla actualmente, susceptibles de poder modificar, por supuesto, y no hay más. Bueno, y lo que llevamos lo que estamos llevando aquí realmente en el punto es la ampliación del contrato económicamente, claro está, para realizar ese trabajo de la recogida de esos residuos nuevos. Señor Ventura, ¿alguna intervención? Señora Sánchez. Sí, per a definir el vot, nosaltres votarem a favor. Sí que m'agradaria fer-los un suggeriment que al final la implantació del contenedor ha d'anar acompanyada de campanyes informatives. Si li agrada la música, posa música, però tampoc no sempre és necessari perquè s'ha d'informar a les persones com s'han d'utilitzar aquests dos contenidors
el gris i el marró per a que facin la separació. També m'agradaria insistir en la importància de disposar d'un pla de gestió de residus municipals, que ja molts municipis l'han fet. Jo suposo que aquell estudi del xip en els contenedors era la part prèvia al pla de gestió de residus i crec que inclús n'hi ha organismes que estan subvencionant aquesta elaboració d'aquest pla de gestió de residus que inclús contempla el porta a porta com a un procediment de recollida que ja està funcionant en els cascs antics d'alguns municipis i que podria ser també interessant per a la part de les restes i per a la part de l'orgànic. Jo volia simplement dir això, no? que el funcionament del reciclatge i de la separació de residus pues seria molt positiu comptar amb aquest pla de gestió de residus i al mateix temps que s'intensifiquen les campanyes informatives tant en les xarxes com en els formats informatius que vostès dissenyen i també pues, en les campanyes com la del mercat, però a lo millor donant algo més d'informació més enllà del poal marró que moltes persones a lo millor després no saben com han de fer, no? També com s'ha de lliurar aquesta matèria orgànica, en quins tipus de bolses i un poc la periodicitat també d'aquesta recollida que està delimitada en el i la neteja dels contenedors, que sí que és cert que en estiu farà falta intensificar la neteja perquè normalment el fem orgànic també solta pues, lixiviats i líquids que fan més olor. No? Per tant, nosaltres votarem a favor d'aquesta proposta perquè entenem que cal modificar el contracte de neteja de recollida del fem al introduir aquesta nova modalitat de separació del fem que generem en els domicilis. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Bé, pues, per la nostra part, tot i estiguem d'acord en que ens pareix bé que se millore tot el relacionat amb el reciclatge, la veritat és que no hem aconseguit en l'expedient ni per lo que vostè ens ha contestat tindre la informació suficientment clara, perquè realment volguem saber com s'ha arribat a l'elaboració de la quantia que s'indica com a increment del contracte per l'ampliació del servici, perquè al final estem parlant de 127.000 euros a l'any, 127.000 euros a l'any. I dic això perquè vostè ara parlava de que els contenedors que se van a substituir són els mateixos, però per la informació que nosaltres tenim pareix que no, que en aquests moments n'hi ha més contenedors verds que contenedors grisos se van a posar. Entre la suma de grisos i marrons seran més que contenedors verds n'hi ha actualment, això és lògic, però que no van haver els mateixos contenedors grisos que contenedors verds n'hi ha. I ho dic perquè, en fi, sincerament, no sabem com s'ha arribat a aquest preu de 127.000 euros i és el que ens agradaria que ens explicara en la propera intervenció que tinga que fer vostè, per a veure si d'aquesta manera ens queda clar, de com s'arriba a aquest preu de que va suposar 127.000 euros addicionals a l'any respecte a lo que s'està pagant en l'actualitat. Gràcies. Bueno, l'altre dia tingué l'oportunitat de poder fer les preguntes al tècnic, no obstant, jo vaig intentar respondre les preguntes que políticament puc, d'acord? Respecte al preu, està clar que el passa a l'empresa, li se sol·licita a l'empresa que faci un estudi econòmic de lo que realment va costar aquest servei, l'empresa li passa al tècnic, el tècnic dona el vistipau, passa per intervenció ho accepta i ahir el polític l'únic que té és el mateix que vostè pot demanar, que és l'estudi que ha fet l'empresa per a desglossar totes aquelles tasques en el seu preu per unitat de lo que va agarrar, ni més ni menys.
jo hi no vaig entrar, d'acord? Si són 124, són 80, són 200, són 300, 124 és el que passa a l'empresa, els tècnics de la casa diuen que el donen per bo, jo no vaig entrar ahí, si és molt o és poquet. Respecte als... No sé per què diu vostè el tema dels contenedors, perquè van haver menys... No sé d'on troba vostè el dato. Crec que li he dit que al final n'hi haurà al voltant de 700 contenedors entre grisos i marrons. Diu, acaba de dir antes, ho tinc quasi apuntat. Al final, de 225 contenedors que n'hi havien, que havíem adquirit marrons, l'empresa ens ha servit 195 més en millores, per tant anem a tindre 420 contenedors marrons. I dels 125 que havíem adquirit dels grisos, l'empresa ens ha facilitat 185 més. Anem a tindre 310 contenedors grisos. Un total de 740 contenedors. I m'està dient, és que si ara en té vostè 250, no va tindre prou per substituir-les. No, és que puc triplicar-los si vull. No sé d'on troba vostè el número ni qui li l'ha donat. Tindrà que dir-me una segona intervenció. Jo el que li he dit és que com a mínim estaran en mateixos contenedors que n'hi ha ara, perquè els metres cúbics de residus que n'hi ha són els mateixos que se produeixen indistintament en un contenedor, en dos o en tres. En ma casa anem a mitjar el mateix este mes que el que ve que el mes passat. Els mateixos residus però dividit en diferents contenedors. La senyora Sánchez, no he dit antes res de la campanya, senyora Sánchez, duem ja aproximadament 4 mesos desenvolupant una campanya prou forta, molt forta, que va entrar en col·legis. Se va fer un fin de setmana temàtic per als xiquets en 3 actuacions en el Parc de Silla. Se va anar porta per porta a totes les cases a donar los 3 bolses, a donar la informació perquè tots puguen saber què és el que va en cada contenedor. Jo crec, i li ho dic, que crec que és la campanya de màrqueting més important que ha fet aquest Ajuntament. Anem a estar un mes, 3 persones, s'ha subcontratat una empresa, i va anar per tots els carrers dient-li a la gent exactament què és el que se fica en cada contenedor. Per tant, no ho ha comentat antes perquè no formava part del punt, però ja li dic que no es quedarà. I, a més, els xiquets, a cada xiquet de Silla, en els 3.200 xiquets que tenim en escoles, se va donar un poalet marrón i se'ls va explicar allí també d'una forma didàctica què és el que manen en el contenedor marrón. Tot això també entrarà en sa casa, ja li ho he dit, porta a porta, que anem a anar a les 8.000 viviendes i... Quan ja ho va veure, anem així els dijous al mercat, els dissabtes al mercat i se va fer un fin de setmana temàtic. ¿Vale? No ho ha comentat antes perquè no veia convenient, perquè aquest punt el que s'està provant és pues, el sobrecost que anem a tindre en aquest servei. ¿Vale, senyora Sánchez? Li agraïs la seva intervenció, però li l'aclarisc. Senyor Mateo. Sí, senyor Zaragoza, o com sea, ¿no? Vale. Bien, vamos a ver, hay cosas que no me cuadran, es decir, porque han pasado, hemos cambiado de técnico de medio ambiente, o porque hemos cambiado de concejal responsable, ahora es usted y antes era yo. Su propuesta, señor alcalde, son 127.000 euros al año, si no recuerdo mal, y 165 contenedores solamente en el casco urbano. La propuesta que nosotros trabajábamos eran 97.000 euros, no llegaba año, y teníamos sus 165 contenedores en el casco urbano, más 35 contenedores repartidos en los polígonos porque se entiende que hay diseminados, hay bares, restaurantes y se entiende que esa apuesta es importante. La verdad que no sabemos dónde está la diferencia. Es cierto que planteamos que había una incertidumbre en cuanto a la frecuencia porque vamos a tener un cuarto contenedor que posiblemente si vamos a recogerlo todos los días va a estar vacío. Si pasamos cada 2 días también, si pasamos cada 3 también. Pero hay un cambio sustancial en la propuesta que ustedes traen aquí y la propuesta con la cual nosotros estábamos trabajando y que evidentemente pues no entendemos.
Moltes gràcies. Senyora Sánchez? No? Senyor Ventura? Sí. Gràcies. Bueno, pues, a veure, la informació que nosaltres tenim és la que hem pogut veure en l'expedient, ¿vale? I alguna pregunta que li hem pogut fer al tècnic. Clar, vostè parla de molts contenedors, però en la proposta el que se diu és parla de 165 contenedors. 165 contenedors. I en algun cas 167. Segons les xifres que nosaltres barallem, i per això tenim dubte i vostè no ens ho ha aclarit, en aquests moments n'hi han més contenedors verds que aquesta xifra. O sigui, el que se van a implantar són 165 o 167 contenedors marrons i 167 contenedors grisos. Els marrons són per a restes orgànics i els grisos per a la resta de fem, a banda del cartó i el vidre, que això ja està separat. Això és el que ens han explicat. Això és el que s'ha explicat i que en l'informe del tècnic parla de 165 contenedors. El que li estic dient és el que posa l'informe. Per tant, no entenem com se planteja, perquè ahí parla d'un preu per contenedor de 51,62 i entonces no entenem com s'arriba a aquest import de 127.000 euros, perquè si és de veres que ara va haver un contenedor més, però per una altra part van haver-ne menys. I a més el contenedor marró, el servici no va ser diari, va ser en dies alters. Per tant, no sabem d'on és exactament aquesta proposta de 127.000 euros de com s'ha quantificat. Perquè si és de veres que l'empresa té que utilitzar un altre vehicle i tindrà que utilitzar altres operaris perquè van a replegar un contenedor nou, però per una altra part és de veres que aquesta mateixa empresa va a tindre que prestar menys servicis respecte a un dels contenedors, perquè va a tindre que replegar-ne menys contenedors cada dia en aquest servici. Això són els números que a nosaltres ens han facilitat. I per tant, no trobem la lògica a aquest preu. Per una altra part, no sé qui ha pres la decisió de que el contenedor orgànic, de restes orgànics, el camió tindrà que passar en dies alters. Però la qüestió és que realment això pot ser molt complicat i sobretot en estiu. Perquè si ja vostès saben que tradicionalment s'ha aconsellat que el fem se baixi a partir de determinada hora de la vesprà en l'estiu per evitar possibles males olors i possibles problemes sanitaris, clar, vostès me diran si a partir d'ara el fem de restes orgànics va passar cada dos dies el camió de la basura. Va ser un problema. Entonces, des d'aquest punt de vista, tampoc ho entenem. Ja ha acabat el seu temps, senyor Ventura. Molt bé, vale. Gràcies. Mire, no seré jo qui defenga el preu d'un contracte. El dia que defenga el preu d'un contracte, algo mal estarà passant, no? En aquest ajuntament o qualsevol polític que defenga el preu d'un contracte. Jo tinc així l'estudi del contracte, que és el que el tècnic m'ha passat i el que el senyor interventor té també, i està detallat tot el que s'està cobrant per aquest concepte. És el que li puc dir. És el que li puc dir. Per tant, li demana a vostè o demà li el passaré jo i se l'estudia, se'l revisa i si té alguna cosa, pues el tècnic se pot parlar, però no sé jo el que defenga el preu d'un contracte. Això, este és el d'avui, sí. Està colgat en l'expedient, eh? No ho han vist? És això, això és. Ja, però que no vaig a defensar jo això, és a dir, això és el que passa al tècnic i el tècnic és el que firma, no seré jo el que defenga si és car o és barat, és a dir, vostè sap que els polítics estan per tres coses. Si un senyor tècnic, que és el que revisa, el que regula, el que supervisa i el que firma, que això és correcte, pues xico, és el que li puc dir. Respecte, vostè ha dit una paraula molt correcta i és lògica. Quantes silles li he dit jo que van haver en silla? 80. Vostè vol eixir al carrer València o a qualsevol carrer i veure que n'hi ha llocs que n'hi ha de dos a tres contenedors verds? Sap el que vol dir això?
que en aquestes 80 illes, 80 per 2 són 160. N'hi hauran al voltant de 200 a 225 contenedors, que és la suma dels 165 i els 20 i pico que estava comentant este senyor. Almenys n'hi hauran al voltant de 225 contenedors en la població. Però torno a repetir, això està tot ficat en l'informe. Vostès tenen ahí l'informe, se'l miren, se'l revisen, si n'hi ha algun fallo, jo no l'he vist el fallo, pues se pot parlar en el tècnic i se tindrà que veure. Respecte a lo que vostè dia, senyor Mateos, els 104.000 euros famosos, se'n recorda que és l'anterior tècnic, i jo també estava, quan me varen comentar el preu, jo també defensava que el preu que mos havien dit en un principi eren de 104.000, senyor Mateos. Se'n recorda que sempre se parlava d'això? Pues com ho farem passar el nou estudi, vostè ja me coneix. Quan me varen dir això, dic, de què? Si sempre s'ha parlat de 104, s'ha parlat, però no hi havia ningú estudi, s'ha parlat. Jo no el tinc. Jo no el tinc. Per tant, nosaltres treballem en base a informes tècnics i és el que se du avui així. Si és car o és barat, ho tindrà que dir el tècnic i tindrà que fer les seues observacions. Així el que se du a pleno és el sobrecost que anem a tindre per recollir un contenedor més en aquesta població, ni més ni menys. És el que s'està duent així a pleno. ¿Vale? Hem passat ja els dos turnos o queda un altre? Sí? Vale. Pues, jo és que ja al final. Vale, pues, este és el preu que el tècnic diu que costarà este servei. Vots a favor? Vots en contra? Vale. Perfecte. Perquè és el que estem votant, eh? L'informe del tècnic que diu que és el que costarà este servei. Del tècnic no, de l'empresa que li ha passat el tècnic, el tècnic l'ha corroborat. Vale. Passem al següent punt de l'ordre del dia. 3.8. Prestació de serveis legal en assumptes d'habitatge amb comunitat de l'Horta Sud, adhesió de l'Ajuntament de Silla. Senyor portaveu, vol comentar vostè alguna cosa? Bé, simplement és tornar a adherir-se al conveni que ja estàvem adherits per part dels ajuntaments per a les garanties en matèria d'habitatge, perquè bueno, els ajuntaments, aquest servei per si sols era complicat mantenir-lo, la Mancomunitat ha fet de nexe perquè tots tinguem allí un punt de referència i ara cal renovar el contracte i tornar a subscriure-lo per a poder estar adherits. Moltes gràcies. Alguna pregunta? Sí, senyor Ventura? Tu saps? Tu saps? Señora Martínez. Pues si me lo hubiera preguntado en la comisión lo hubiera averiguado. No sé el total de la gente, pero bueno, lo pregunto al técnico y se lo paso. El total no lo puedo saber. Pero... ¿El per ancho o en total? Desde que está implantado. Vale. ¿Alguna intervención? ¿No? Eso es donar contra o este que votar. Bueno, pues voto a favor. Unanimidad. Muchas gracias. 3.9. Aprovació inicial de l'ordenança de l'Ajuntament de Silla reguladora de les bases per concedir ajudes per al material escolar i alumnat infantil, primària i secundària, i a les aules d'infantil per sufragar materials i accions educatives dels projectes d'innovació educativa. Senyora regidora. Bueno, en el ple anterior resulta que n'hi hagueren que corregir alguns articles, ens hem corregit i s'han tornat a presentar a l'altra volta l'ordenança. Hi ha algun problema? Ho heu llegit? Hi ha alguna pregunta? Antes de intervencions. Sí, senyor Ventura. Sí, gràcies. Sí, volíem preguntar si amb la nova ordenança, bueno, amb l'ordenança, va suposar, amb aquests criteris que s'estableixen en l'ordenança, major necessitat de recursos humans per a la gestió d'aquestes subvencions. I també el temps que tenen previst, aproximat, des de que se sol·licite la subvenció fins a que se resolga la subvenció. Bueno, els puc avançar ja, si vols, li conteste jo.
Li puc avançar ja que efectivament des del dia 1 o 2 de setembre, crec que va ser, se va fer el departament que tota la vida s'ha demanat, el 2 de setembre, no? El dia 2 de setembre se va contractar una administrativa i està fent d'administrativa sols i exclusivament per a l'educació. Li ho comento perquè està ubicada en el despatx que n'hi ha dalt de la OAC, junta al despatx, junta a la regidora, i li responc a la pregunta que vostè està fent. Efectivament, per a ser més àgils i per a que les coses siguin més ràpides i n'hi hagi més control, s'ha ficat una persona per a educació. Sí, es faran falta més recursos i s'ha ficat ja. Però no sols per a d'esta, sinó per a tot allò que condu que du l'educació, el que requereix l'educació en aquesta població. Alguna pregunta més? Intervencions? Sí, senyor Mateos. Muchas gracias, señor alcalde. Bien, nosotros simplemente una observación, ¿no? Es decir, nosotros vamos a votar a favor, pero vemos la ordenanza tan genérica que al final nunca concretamos ni referimos nada y todo siempre lo delegamos a la propia convocatoria, ¿no? Nosotros sí que creemos que en la medida posible hay algunas cosas que tienen que quedar circunscritas a la convocatoria, pero otros criterios de adjudicación, un poco más de debate, creemos que sí que sería interesante que pudiesen venir al pleno. Lo decimos para sucesivas ordenanzas. No he entendido. ¿Qué es lo que quiere decir? ¿Qué pretende? Pues que muchas veces cuando entras en el dentro de la propia ordenanza, cuando se determina, y esto se determinará en la convocatoria, entonces es todo muy genérico y siempre se determinará la convocatoria y se determinará la convocatoria. Entonces, al final, la ordenanza como cuerpo jurídico pues tiene una estructura que no es nada en sí, es lo que nosotros estamos planteando. Sí que creemos que cuando se ven las bases y las convocatorias de cualquier otras ayudas de otros ayuntamientos o algo, muchas veces las propias ordenanzas o bases establecen criterios más concretos y la convocatoria muchas veces matiza cosas muy puntuales. Y aquí delegamos muchas cosas a la propia convocatoria, es lo que estamos planteando. No, es una intervención, preguntas ya me han hecho antes. Señora Sánchez, señora Sánchez. Sí, jo l'he estat revisant i la veig correcta. És cert que no n'hi ha indicacions. Crec que la novetat que anaven a incorporar vostès era assignar-la per criteri de renda econòmica, però no apareixen els umbrals de la renda en aquestes bases. Suposo que ho voldran incorporar en la convocatòria. Pues en aquest sentit sí que seria interessant que portaren dins de les bases els umbrals de la renda. Igual que parla de la renda per càpita familiar, pues podria ser interessant que els llindars de la renda estigueren establerts en les bases i no convocatòria a convocatòria. No obstant, això és una opció més entre moltes altres. Jo dic que, bueno, és en la línia dels xecs de material escolar més actualitzada i que ara se fa per mòbil i per codi de barres i ajudes que ja estaven creades en l'anterior mandat i per a les quals feia falta unes bases, no, que les bases estaven en la pròpia convocatòria, ara està deslligat, però en essència és el mateix tret del criteri renda econòmica que espera que amb una administrativa vostè pugui agilitzar perquè l'administrativa pugui tindre dret a les vacances quan tenim totes les persones durant l'estiu, perquè difícil serà que en una àrea d'educació conformada per una administrativa únicament puga vostè convocar els xecs de material escolar, les ajudes de 2 anys de les escoletes infantils que encara estan pendents des del curs passat, les de transport amb una única administrativa. Per tant, jo l'encoratge a tirar endavant aquestes convocatòries i sobretot a simplificar els procediments i a simplificar també els barems, perquè si no és etern, perquè ja he passat per ahir, de les ajudes en funció de la renda familiar per càpita i baremar 2.500 sol·licituds amb una única administrativa és molt complicat i possiblement no arribarà a temps. De totes formes, pues, endavant amb aquesta proposta i tenen el nostre vot a favor. Moltes gràcies. Senyor Ventura.
Sí, moltes gràcies. Bé, en primer lloc, agrair que per part de l'equip de govern en el seu moment se retirara el punt de l'ordre del dia, perquè evidentment l'ordenança tenia una sèrie de deficiències. Aquestes deficiències s'han corregit i des d'aquest punt de vista agrair-los que prengueren aquesta decisió. Preguntava anteriorment el fet de si se va reforçar l'àrea d'educació precisament pel que s'estava comentant. Evidentment, en principi, les ajudes socials, com poden ser aquestes, donar-les en funció de la renta, pues en principi és un objectiu raonable i que és positiu. Val? El que passa és que, efectivament, com també s'està apuntant, evidentment, això possiblement duga un problema de gestió o una càrrega de gestió important també. I per això preguntàvem si l'àrea d'educació s'anava a reforçar o si anava a disposar de més recursos humans. I d'aquesta manera també dir que tal vegada també n'hi haurà que valorar fins a què punt s'actua d'aquesta manera. Perquè si al final resulta que per voler oferir d'aquesta manera s'anem a gastar quasi més diners en la gestió que en la mateixa ajuda que estem donant, ¿vale? o part, vull dir que al final el que estem guanyant per una part ho estem perdent per una altra part. Per tant, per a quan isca la convocatòria sí que proposarien que efectivament els barems siguin el més senzills possibles per a que la gestió siga el més simplificada possible i per tant se tinga que utilitzar els menys recursos humans possibles per a que realment l'ajuda siga el més eficient possible. Sol·licitar-los també, en qualsevol cas, que a ser possible que les convocatòries isquen abans de que s'iniciï el curs per a que també les papereries locals se puguen fer les seues previsions. I per una altra part, apuntar per a que se tinga en compte també de cara a la convocatòria, que en el cas d'infantil, donat que normalment els col·legis és que reben directament l'ajuda per a material, que també a veure com se té en compte, perquè clar, si se va fer en funció de la renta, pues entonces ahí pot haver un problema en els col·les si després ho tenen que pagar els pares, a veure de quina manera se pot fer per a que no se convertisca en un problema, perquè ara com era la quantia igual per a tots, pues el col·le rebia la mateixa quantia. Ara, si se fa en aquest sentit, pues pot ser un problema. Entonces, igual a lo millor el tema infantil, sabent que ho reben els col·les directament, pues a lo millor n'hi hauria que fer-ho d'una altra manera. És una proposta per a que vostès ho tinguin en compte per a la pròxima convocatòria. Gràcies. Moltes gràcies. Laura? Ho tindré en compte, m'ho he apuntat tot i ho mirarem. Gràcies. Bé, alguna intervenció? No? Vale, pues. Té a tancar. Sí, Valentín, t'explique el tema de per què unes bases són més amples que una convocatòria. Jo penso que és una forma jurídica molt correcta d'afrontar aquest tipus de qüestions, perquè si tu les bases ja tanques els imports que vas a donar, ja tanques molts conceptes, després modificar-les és molt més costós. La convocatòria és molt més ampla, més... Tu a lo millor, per lo que siga, la pandèmia, ¿vale?, ha ocasionat un estrago en la gent i demés, tu augmentes els recursos i pots dir, pues bueno, en aquesta convocatòria m'he donat 30 euros, no dono 50. O canvie, o n'hi ha una bonança econòmica i dius, pues bueno, augmente, distribuir d'una forma diferent les càrregues perquè se doni més diners a les famílies més necessitades i menys a les que més tenen. És a dir, te donen una flexibilitat, no? I per aquest motiu s'ha fet el tema de fer unes bases més genèriques i convocatòria anar a aprovar-les per a poder... Sí, però sí. Mati, si eso lo compartimos, es que sí. Nosotros entendemos que la cuantía, lo que se vaya a dar, dependerá de la capacidad económica en un momento dado, del presupuesto y de la situación también. Pero luego cuando entras a los criterios de baremación, dice, los criterios de baremación son los que se determinarán en la convocatoria. Bueno, pues sí que entendemos que ahí se debería de haber concretado ya, porque una cosa es baremar y otra cosa es dar el dinero, y la baremación es lo que entendemos que sí que se tendría que haber concretado. Sí, yo te entiendo, ¿vale? Pero, por ejemplo, si tú ya dices baremo, ¿vale?, en base al criterio renta familiar,
y ya metes un criterio, luego la convocatoria no lo puedes cambiar. Entonces, esa flexibilidad te la da la convocatoria, que no las bases. Y hacemos bases porque la interventora nos ha pegado dos cachetes para que tengamos bases de todas las subvenciones, realmente, que es lo que legalmente hay que hacer. Pero lo importante, la trascendencia de la convocatoria, que dependiendo del ejercicio y los recursos que tú inyectes, puedes hacerlo de una cosa u otra, ¿no? Esa es la explicación, ¿eh? No tiene nota. De todos modos, agradece la apreciación. Vale, moltes gràcies. Anem a passar a votar aquest punt de l'ordre del dia. Vots a favor? Unanimitat, moltes gràcies. Sí, però era el 3.10. Bueno. Aprovació inicial de l'ordenança d'Ajuntament de Silla Reguladora de les bases per a concedir ajudes econòmiques a l'alumnat d'educació infantil de primer cicle 2-3 anys de les escoles infantils no públiques. Senyora regidora. Exactament el mateix, s'ha tornat a corregir l'ordenança en els articles que hi havia errors i l'hem tornat a presentar. Bé, alguna pregunta? Senyor Mateos. Sí, nosotros sí que queremos hacer una reflexión, incluso anticipando que vamos a votar a favor de esta ordenanza. Creo que tenemos que tener en cuenta cuál fue el espíritu con el cual nacieron las aulas de 2 años en los colegios, en este caso cuando se impulsó por parte, en este caso, de la portavoz de Compromís de Raquel Sánchez en el aula de San Roc. Nosotros entendemos la ordenanza, pero creemos que el objetivo tiene que ser incrementar el número de aulas de 2 años. Me consta que se estuvo trabajando en el anterior mandato y nosotros creemos que ahí ha habido un impasse que se está perdiendo la oportunidad de seguir ampliando, porque hay municipios que la red de aula de 2 años la están ampliando y nosotros en estos momentos creemos que la tenemos completamente paralizada. Es pregunta de intervención. Vale. Señora Sánchez. Nosaltres votarem a favor perquè aquesta ajuda és complementària amb la que dona també Conselleria d'Educació, que enguany, per cert, ha produït un increment molt significatiu també en el tram de 2 anys. I pues, en els darrers anys pues, ha passat de tindre subvencionats tan sols 60 euros a estar ja amb el límit màxim de 120 euros per xiquet i més, cosa que és una quantia que quasi sufraga la despesa mensual en les escoletes infantils de titularitat privada homologades per la Generalitat. És cert que l'anterior mandat va haver un creixement exponencial de les places públiques de 0 a 3 anys, tant en l'escoleta infantil municipal, on se varen fer públiques les places de 2 anys i en l'aula de 2 anys de l'escola de Sant Roc, i en les seues mans està per seguir impulsant la xarxa pública de 2 anys en la resta de les escoles del nostre municipi fins a completar el 100% de l'escolarització de 2 anys en plena gratuïtat. Mentre i tant, pues, donem llum verda a aquestes bases, que són també ajudes creades en l'anterior mandat per a ajudar a les famílies que no tenen plaça en els centres públics o en les aules públiques de 2 anys i que tenen que veure compensada, en certa manera, aquest pagament mensual que fan a les escoletes infantils privades sols en el tram de 2 anys. Moltes gràcies, regidora. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Sí, simplement per reiterar els mateixos arguments que hem utilitzat en l'ordenança anterior i que, per tant, agrair-los que en el ple anterior retiraren l'ordenança perquè detectarem una sèrie de deficiències que hem vist que s'han subsanat i, per tant, ens sembla bé. Gràcies. Senyora Laura. A ver, señor Valentín, te diré que en el mes de finales de mayo-junio, se preguntaron a todos los colegios, o sea, a todos los directores, si querían poner aulas de 2 años en el colegio. Ellos dijeron que sí. Este curso 2021-2022 no nos han concedido ninguna aula de 2 años. Esperemos que para el próximo 2022-2023 podamos trabajar y poner alguna más. Es lo único que te puedo decir. Todos los colegios que yo sepa, por los directores, es que dijeron que sí, que querían la aula de 2 años, pero no nos lo han concedido.
Moltes gràcies. Volen vostès alguna intervenció més? Passem a votar. Passem a votació. Vots a favor? Unanimitat? Moltes gràcies. Me comenta la senyora interventora i secretària que el 3.11, 3.12 i 3.13 podrien tractar-los a la vegada i després votar-los per separat. Si és donar compte. Si vostès pareix bé, pues res. Si ningú diu res, senyora interventora. Se trata de dar cuenta de la información económica presupuestaria correspondiente al segundo trimestre del 2021. En primer lugar, respecto al cumplimiento de las obligaciones trimestrales de carácter presupuestario, si nos vamos al apartado de conclusiones, se prevé que en una previsión a 31 del 12 del 2021 y a la vista del estado de ejecución a 30 del 6 del 2021, se prevé que no se cumpliría el objetivo de estabilidad presupuestaria, estimándose una necesidad de financiación al cierre del ejercicio de menos 1.080.167,77 euros. La deuda viva al final del periodo se situaría en 4.168.992,18. No se prevé que no se ha manifestado nada en relación al cumplimiento, el cumplimiento de la regla de gasto en el contexto de suspensión de reglas fiscales en 2020 y en 2021. Por otra parte, respecto al periodo medio de pago, el segundo trimestre resultó de incumplimiento en un periodo medio de pago del ayuntamiento de, bueno, el global de la entidad local de 57,77 días, que se puede explicar por la repercusión en el pago de las operaciones pendientes de aplicar procedentes del ejercicio anterior, que se pagaron en mayo una vez aprobado el expediente de reconocimiento extrajudicial por el Pleno y, asimismo, diversas facturas importantes en su cuantía y antigüedad, como eran de las cuotas de urbanización de Peraltero, creo recordar. Y también habría que destacar el cambio de criterio, siguiendo las recomendaciones del Ministerio de Hacienda, para iniciar el cómputo de los 30 días que tenemos para el pago desde el momento de la conformidad de la factura por parte de técnico y del concejal competentes, ¿vale? Que es un cambio de criterio importante que repercutirá y repercute, de hecho, en el cálculo del premio de pago. La morosidad, pues también veis que obviamente es de incumplimiento también. Y eso respecto a los informes trimestrales. Respecto a las líneas fundamentales del presupuesto, se da cuenta del mismo en el contexto también del marco presupuestario aprobado por el Ayuntamiento en marzo. Así y en relación a las diferencias que presenta respecto al mismo en relación al 2022, y destacando las principales diferencias, se tiene en cuenta en el estado de gastos en respecto al capítulo 1 una previsión de incremento del 2% en línea también con lo que últimamente ha informado el Ministerio, que se va a incluir ese porcentaje en el proyecto de presupuestos generales del Estado para el 2022. Y bueno, ese respecto se ha incrementado también el capítulo 2 por la previsión de diversos contratos. El capítulo 4 también por subvención a la explotación de la piscina cubierta, que va a ser superior seguramente también. Bueno, ya lo sabemos que sí. Y respecto a los ingresos, como más destacable, pues la mayor previsión de la participación en tributos del Estado, en sintonía con la noticia también que nos ha proporcionado el Ministerio de Hacienda, que incrementa de manera neta un 8%, y teniendo asimismo en cuenta
que en el 2021 terminan las devoluciones negativas de las liquidaciones de la participación en tributos del Estado procedentes de 2008 y 2009. Con todo, pues eso es las líneas fundamentales que prevén cumplimiento de la estabilidad presupuestaria y nivelación presupuestaria, obviamente. Y, por último, respecto al plan de acción del 2021, se da cuenta por primera vez al Pleno de este plan que es obligado que adopte el alcalde en un plazo de 3 meses desde que tiene conocimiento el Pleno del informe resumen de control interno que se somete a consideración una vez elaborado por la intervención. Y en el mismo intenta introducir medidas correctoras con una planificación, con un calendario de actuaciones y designando asimismo la responsabilidad, el órgano, el técnico competente que habrá que se le hace responsable de implementarla. En relación a algún desglose de la plan de acción, bueno. En primer lugar, respecto al incumplimiento en materia de personal, en relación a la falta de contrato en relación a servicios y suministros que, por su periodicidad, reiteración y homogeneidad, no pueden considerarse contratos menores, se prevé la concreción en el plan anual de contratación del 2022 de la priorización de la regularización de la situación contractual de esos contratos que se señalan en el informe. Yo creo que son conocidos por todos. El plan anual de contratación 2022 se tiene previsto aprobar en el último trimestre del año, coincidente con la aprobación de las fichas del presupuesto. En materia de personal, en materia de contratación. Respecto al personal, dos medidas principales, una tendente a corregir, entre otras cosas, la productividad irregular, ¿no?, que se viene cobrando por la policía que se intentará analizar en el contexto de la aprobación de una nueva RPT que se va a iniciar también en el cuarto trimestre del 2021 en tramitación anticipada. Y por otra parte, para el fin de analizar la situación de la temporalidad y la posibilidad de su carácter estructural, se va a aprobar un plan estratégico de recursos humanos para analizar todas estas cuestiones y proponer medidas, en su caso, correctoras. Y, por último, respecto al ayuntamiento, la falta del ayuntamiento del plan estratégico de subvenciones, se pretende también que se elabore ya en el ejercicio 2022. Y, por último, respecto a la falta de medios en intervención, también se prevé la dotación de un técnico de gestión destinado a funciones de control y que se preverá en las previsiones iniciales del 2022, del presupuesto 2022. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta a la intervención? Señor Ventura. Pregunta, no, intervención. No, disculpe, había dicho alguna pregunta a la señora interventora, a la intervención. Vale. ¿Alguna intervención? No. Pues entonces, señor Ventura, intervención. Vale, bé, moltes gràcies. Bé, realment són 3 punts. Comencem per el primer, que és el respecte a la informació econòmica pressupostària. Tal com s'ha manifestat per la interventora, efectivament estem observant que la gestió econòmica ens du a que, segons les dades que n'hi ha a fecha del segon trimestre del 2021, a 30 de juny del 2021, se preveu un dèficit de 1.080.000 euros per a l'any 2021. Per una altra part, el període mig de pagament no complix en el que marca la llei, perquè tenim un període mig de pagament de més de 57 dies. S'han pagat 1.399.000 euros i la mitja és que s'han pagat en més de 57 dies de plaç.
Per una altra part, la morositat, que era un paràmetre que no se venia complint, pues efectivament tampoc se complix en aquesta ocasió. I volia ressenyar que dels pagaments que s'han fet, pràcticament 600.000 euros, 595.000 euros, s'han pagat fora del plaç legal, el que representa el 43% dels pagaments que s'han fet durant el trimestre. I a més, segons la informació que facilita en el seu informe la interventora, ja tenim 122.000 euros per al trimestre que ve, per al tercer trimestre, que ja estan fora de plaç i que ho veurem en el proper informe. En quant a les línies fonamentals del pressupost, bé, així simplement dir que per una part, respecte a lo que són les línies fonamentals del pressupost del 2022, pues, com ja ens ha dit en alguna ocasió, realment després el pressupost en si no sol coincidir en el que se presenta com les línies fonamentals del pressupost i per tant pues, tampoc anem a fer massa, no anem a fer cap comentari. Sí que ens quidra l'atenció que quan se fa la comparativa en l'import de 2021, no respecte del pressupost, sinó que la previsió que se té per a finalitzar el 2021, en el cas de que s'executara en la seva totalitat, suposaria que n'hi hauria una desviació de més d'un milió i mig d'euros, segons apareix en l'informe de la interventora. N'hi haurien un milió i mig més de gastos que d'ingressos, en el cas de que s'executara. I, finalment, respecte al pla d'acció del 2021, pues bé, per una part, manifestar que per fi ve el pla d'acció, que era una de les qüestions que se venia informant anualment per la interventora de que era un acord que no se prenia per part de l'Ajuntament. En aquest cas, encara que un poc tard, perquè estem ja en setembre, pues, tenim un pla d'acció per al 2021. Benvingut siga el pla d'acció, encara que tot i així, donant les fetges que estem, pues, realment el pla d'acció, si anem mirant medida per medida, realment el que està fent és passar-ho al 2022. Però bé, bueno, és un pas que finalment n'hi hagi un pla d'acció. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, les dades són molt sofrides i cada uno pues, les interpreta com pot. És a dir, senyor Ventura, de xifra, o les deu les quantitats, i per exemple, quan diu que no se complirà l'objectiu d'estabilitat pressupostària en 1.080.000 euros, se l'oblida dir que és per la incorporació de remanents, que enguany ha sigut de molts, molts milions d'euros. Vale? De fet, 700 i pico mil servissin per a les obres, però el remanent era de 2 milions i pico. I això fa que no n'és que estabilitat pressupostària, no és per altra qüestió. No és per altra qüestió. És més, aquesta pregunta, segur reiterativa, és antes de dos anys de legislatura i al final s'ha acabat en estabilitat pressupostària tots els exercicis, sense cap problema. Per tant, el segon trimestre és molt sofrir per aquestes coses. També és de veure que el període de mitjà de pagament en el còmput nou ha pujat moltíssim, perquè segurament en l'anterior haguem complit, però és que hem pagat les OPEs. Hem pagat les quotes d'urbanització i tot això ha pesat moltíssim. El segon trimestre per aquestes qüestions sempre, històricament, és molt sofrit. Però no us preocupeu perquè estem treballant per a que el pròxim trimestre puguem ja tindre les magnituds adequades. Se l'oblida dir de les dades que ha deixat el senyor Ventura, pues una molt, molt patent que queda així, però vostè no l'ha dit, jo li la diré, que la deuda viva al final del període se situarà en 4.168.000 euros. Recorde que quan es començava a venir aquest Ajuntament superava els 12 milions. Per tant, aquesta no la diu, se la calla, pues no es preocupe, jo li la comento a vostè i a tot el poble de Silla. Segurament s'acabarà la legislatura per baix dels 3 milions holgadament, cosa que bueno, pues no anem a discutir de gestió perquè no val la pena. En quant a les línies fonamentals del pressupost, comenta el senyor Ventura altra vegada, és que ja hi haurà un dèficit d'un milió i mig d'euros en el 2022 respecte al 2021. I mire, si vostès s'han de compte, el 2021 hi ha 3.900.000 euros d'inversions reals, que són les subvencions que han rebut per a fer obres. Això és el que desestabilitza, però l'Ajuntament de Silla no té un pressupost de 3 milions, 4 milions d'euros per a fer obres. Ojalà. Ojalà. Però és que això no val per res. Això és perquè el Ministeri tinga una aportació, una apreciació. Això no té cap de sentit. I per últim, com molt bé dit, ja tenim elaborat el pla,
Ara, el que tenim que fer és aplicar-lo i mirar moltes de les coses que són carents, algunes des de fa molts anys, com per exemple no tindre un pla estratègic de subvencions. Des de l'any 2003 que està la llei, ninguna corporació l'ha fet, el farem. I evidentment, si n'ha d'incorporar personal, pues, el més normal serà esperar-se al pressupost del 2022 per a poder incorporar-lo. Per què? Pues perquè, no sé, si haguéssim pogut fer-lo en guany, pues, s'hauria fet, però evidentment les línies, igual que la relació de llocs de treball i algunes de les qüestions que se plantegen així, pues, encara hi ha en el pressupost vinent. Què vol dir això? Que a poc anem corregint els errors que la intervenció es va dient, perquè ara els informes d'intervenció no tenen res que veure amb el que passava fa 15, 10 ni 5 anys, són molt més estrictes, són molt més encausadors i el que tenim que fer és la responsabilitat d'assumir-ho i anar fent-ho a poc a poc. Simplement és això. I bueno, i recalcar que estem treballant ja en el tema de la morositat i en el tema del de mitjà de pagament per implementar un funcionament que sigui més òptim i, bueno, i estem a dos dies de veure quin resultat és el que va donar perquè el dia 30 acaba el trimestre. O sigui que en breu donarem compte i veurem com han funcionat les coses. Moltes gràcies. Vol fer una segona intervenció, senyor Ventura? No? Vale, donem per fet que ja han donat compte de tots els punts estos, si vos pareix bé. Val, pues anem a l'últim punt del dia, que és de l'ordre del dia, perdó, que és el 3.14, declaració de compatibilitat del personal funcionari en part Minguet i Tomàs. Senyora secretària. Bueno, la funcionaria en part Minguet ha pedido la compatibilidad para llevar a cabo una actividad pública de docente, en este caso, cumple todos los requisitos que te marca la ley de incompatibilidades y, por lo tanto, si el pleno lo considera, se le concede. Bien, ¿algú té alguna cosa que dir? ¿Vos pareix bé? ¿Vots a favor? Vale, moltes gràcies. Bé, doncs han acabat tots els punts de l'ordre del dia i ara passem al número 4, que és assumptes no inclosos a l'ordre del dia. Senyor Ventura, senyor Mateos. Ai, disculpe, plecs i preguntes. Sí. Sí. Creia que tenia jo aquí un punt. No. A la secretaria casi de la algo, ¿eh? Ahí le has dado. Bueno, yo tenía cuatro pres y cuatro preguntas. Bueno, son preguntas y pres, ¿no? Una es, en el anterior mandato, después de lo que era la construcción de la biblioteca por parte del concejal de Cultura, en este caso Esquerra Unida, teníamos también el compromiso de, ya que se liberaba la segunda planta del Llar del Jubilat, un poco la adecuación y la remodelación completa del Llar del Jubilat. Yo creo que ya ha pasado tiempo más que suficiente para que esa actuación, de alguna manera, sea ya una realidad y que esté concretada. Y preguntaba si está prevista y cómo se tiene, de alguna manera, contemplada. ¿Cuál es la pregunta exactamente, señor Mateos? La actuación en el Llar del Jubilat. La actuación en la segunda planta de lo que ellos solicitan, ¿no? Ahora le contestará la señora concejal. Sí. Es que como se ha ido por cultura, la biblioteca y todo el claro, tema pero este... Claro, lo he puesto en el contexto de antecedentes de por qué se liberó la segunda planta. Vale. No, ahora no. Cuando termine. Cuando termine. Tranquila. La segunda es, ha salido publicada la relación de elementos contrarios a la memoria democrática y a la dignidad de las víctimas y que deben de ser retirados, y en este caso nuestro municipio pues aparece. Entiendo que se estará trabajando sobre esa publicación y saber qué planificación hay con cada una de las tres actuaciones. Luego la tercera sería saber un poco las obras de urbanización del Racholar y el Altero 2, que en principio ya hace, vamos, prórroga con prórroga, y era un poco preguntarle al concejal de urbanismo si sabemos ya cuándo van a finalizar las prórrogas y cuándo vamos a acabar con una urbanización que tenía que haber finalizado ya hace más de un año. Y luego la última es la moción que aprobamos aquí todos por unanimidad
de un nuevo centro de salud y de especialidades para nuestro municipio, saber si ya por fin hemos tenido alguna reunión, en este caso con la Consellería, y si sabemos algo. Respecto al último punto, le puedo decir que después de alguna reunión que he tenido con los responsables del Centro de Salud Pública de Silla, es verdad que todo era de palabra, excepto lo que es la moción que se aprobó aquí por unanimidad. Y sin ir más lejos, estuve reunido el lunes con la responsable de enfermería de Centro de Salud de Silla y le dije que no podíamos esperar más a que nos dieran un informe con todas aquellas necesidades y carencias que requería el Centro de Salud. Por lo tanto, se lo solicité por escrito. Es decir, para que os hagáis una idea, no puedo irme a la señora Oltra a decirle el Centro de Salud de Silla es pequeño, lo normal es que se vaya con un informe. He dicho Oltra por no decir otra, ¿vale? No es por nada. No se puede ir con las manos vacías, hay que ir con un informe. Y el informe te lo tienen que hacer los que realmente están padeciendo, los que tienen las carencias. Yo, personalmente, o los que estamos aquí, no sabemos exactamente las carencias que tiene el Centro de Salud. Y yo se lo he solicitado por escrito. Y creo que salió el martes, hoy es martes, pues entonces sería el viernes pasado, ¿vale? Que creía que hoy era viernes, al revés. Entonces, fue la semana pasada, no fue el lunes cuando me reuní con esta señora, sino creo que fue el jueves y el viernes le envié ya esta carta diciéndoles, por favor, que necesitaba que me dijeran cuáles eran las carencias y lo que necesitaban en ese centro de salud y si era uno nuevo, el por qué. Y con eso me iré donde haga falta, ¿vale? Pero no con una moción, no se puede ir. Respecto a las obras del Racholar y el Altero 2, pues mire usted, teóricamente en enero, teóricamente según el técnico municipal, según el arquitecto, en enero. No sé si usted ha pasado por el Racholar y ha visto que está completamente limpio, que lo han aseado, que está todo perfecto, pero sí es verdad que todavía falta lo que es el transformador de luz. Por lo tanto, según me comenta el arquitecto, en enero se entregarán esas obras, al igual que el Alteró. El Alteró lo que sí que tenía, según me comentó, a principio de octubre empezarían ya a asfaltar las calles, en lo que es el Alteró, que es lo de la calle Valencia a las dos partes, y tiene previsto también a principio del año, ¿de acuerdo? Eso es lo que le puedo decir, lo que el arquitecto me comenta. Ya sabe usted cómo están los temas. Y muchas veces el problema no lo tenemos aquí, el problema lo tenemos casi siempre en Iberdrola, en lo que son las instalaciones y lo que son los seguros y los permisos. El Yard de Chubilach, señora Martínez. Pues justamente lo que es la pandemia hemos aprovechado para adecuar lo que tú has dicho. Te voy a decir una serie de actuaciones que se ha hecho. Seguramente me dejaré alguna porque lo he hecho ahora rápido y no eso. Pero bueno, se ha pintado lo que es el edificio entero, por un lado. Se ha trasladado la sala de informática que tenían en el primer piso al segundo piso. Se les ha hecho una pequeña obra en el segundo piso, que es lo que nos pidieron los jubilados para dejarlo preparado para las actividades que van a desarrollar, incluyendo equipación de mobiliario y equipo de sonido. Se ha cambiado toda la parte de electricidad, hay un cambio de cortinas en todo el edificio entero, desde la parte abajo, desde la planta baja, el primer piso y segundo piso. Y supongo que me dejaré, o sea, realmente se le ha dejado, ¿eh? Sí, incluyendo el equipo de sonido, lo he dicho, incluyendo el equipo de sonido. O sea, está totalmente preparado para que puedan empezar todas las actividades que necesitan. Vale, señora Pilar, ¿quiere responder a la memoria histórica? Gracias, señor alcalde. Señor Valentín, sí, efectivamente, hace como una semana aproximadamente, pues salió por parte de la concejalía de la Consellería de Participación Democrática y demás, el catálogo de vestigios de la Guerra Civil y la dictadura, en la que hay muchísimos pueblos y entre ellos también figuramos nosotros, porque hay aproximadamente como un 48% todavía de pueblos que todavía tienen vestigios franquistas y tal. Estamos en ello. Entonces, pues un poquito más hacia adelante, esperemos que se pueda hacer. Muchas gracias, señora regidora. Señora Sánchez. Sí, tinc unes preguntes per a la regidora d'Educació.
Volia saber si va demanar les ajudes, les subvencions convocades avui per la Conselleria d'Educació per activitats extraescolars, complementàries, culturals i esportives dirigides a la població escolar de 3 a 8 anys, a 18 anys. Vull també un esclariment, perquè n'hi ha confusió respecte del taller de manualitats de macramé de l'Escola de Persones Adultes. Com vostè bé sap, es va jubilar la mestra i no he vist cap bolsa convocada, i les dones m'estan preguntant a mi sobre els horaris, perquè sembla que no, que apareixen el formulari de matrícula, però no apareixen horaris, no apareixen dies de la setmana, i n'hi havent, ha de saber vostè, que n'hi havent unes 40 alumnes matriculades en aquest taller, i que en definitiva les escoles de persones adultes, més enllà de la part reglada, són també programes per a l'envelliment actiu i tenir l'obligació, tant vostè com la senyora regidora de Majors, d'impulsar programes on les dones, també la d'igualtat, tinguin activitats i puguen fer del seu temps lliure una oportunitat per aprendre i compartir i conviure. En aquesta línia sí que li agrairia que me diguera amb quina empresa s'ha contractat a la mestra de manualitats de macramé de l'Escola de Persones Adultes, i si no van a traure bolsa pública, com sí que va passar en el monitor de pintura i en el mestre de primària de l'Ajuntament, per a que continua havent una oferta pública, ve de manualitats en tèxtil o d'una altra oferta, però que no decaiga l'oferta d'activitats de l'Escola de Persones Adultes, perquè més enllà de la part reglada, ja li dic, anem a tindre que fer molts programes d'envelliment actiu, perquè cada volta vivim més anys, vale? I n'hi ha més gent gran i que necessita una major oferta d'activitats. Volia preguntar també, perquè el senyor alcalde, el dissabte passat, quan va passar el que va passar en la tormenta del temporal, va dir que havia preparat un informe per a que les persones pogueren demanar, pues, a les seues pòlisses asseguradores els danys i tal, però això sembla que ha generat alguna confusió, perquè les asseguradores, si el municipi no demana zona catastròfica o danys majors, pues realment tampoc la cobertura dependrà del sistema o del seguro de la pòlissa contractada. Per tant, m'agradaria disposar d'aquest informe que disposa vostè per a poder esclarir-li a les persones si vostè ha demanat alguna declaració especial o no l'ha demanada, perquè, clar, genera un poc confusió quan això se diu per les xarxes, però no s'explica ben bé què és el que ha de demanar la gent. I després, ja per acabar, m'ha paregut que vostè ha explicat, senyora Laura, regidora d'Educació, que ha demanat aules de 2 anys públiques i disposa de la petició del decret de l'alcaldia per el qual han demanat, o l'acord del Consell Escolar Municipal per el qual ha demanat aules públiques de 2 anys. Li agrairia que me remetera còpia, junta amb un estudi de natalitat on s'argumenta la necessitat d'aixes places. Bueno, li contesto jo la que tinc per a mi, d'acord? Literalment, el que vaig ficar l'altre dia en el Facebook és que el que anàvem a demanar-li a l'empresa que tenim contratada, no, jo no contrate ningú informe, que mos faig l'informe l'abans possible per a presentar-lo en aquell lloc susceptible de poder presentar. Això és el que literalment ficava. Després n'hi ha gent que sigues de veres que zona catastròfica, ja li dic que no és, perquè afecta sols a un 15% de la població i no es denomina zona catastròfica. Està aquí parlant el director general el dilluns, igual que el diumenge està aquí parlant els tècnics, i varen valorar, i realment no és zona catastròfica. Què passa? Que els seguros n'hi han de 2 tipus. Tens un, que tens el que és a tot risc o que sí que te ho cobris. Després tens un altre, que tens una sèrie de danys que són meteorològics i se diuen, no recordo en aquests moments, que també, i és que estan pelats que no te cobrissin absolutament res. D'acord? Entonces, realment això és un tema de tercers, no és de l'Ajuntament. L'Ajuntament no és garant de que si cau pedra tindre-li que pagar-li subsidiàriament el cotxe abollat o el que siga en aquesta vivienda. El que nosaltres hem ficat a l'abast de tota la població, i estan les xarxes des d'ahir a les 6 o les 7 de la vesprada, és un informe per si alguna asseguradora li el demana per a corroborar que en Silla ha ocorrit això. Ni més ni menys. És més, no és la primera vegada. Cada vegada que hi ha un episodi de pluja forta, la pugem. Només és això. Senyora Laura.
Bé, mira, justament avui han eixit les ajudes extraescolars, val? I justament avui hem tingut una reunió amb els directors este matí per els projectes que es feien des de l'Ajuntament i els he comentat, evidentment, què és el que ells volien fer. Sí que és de veres que alguns en l'últim consell escolar van demanar que si tornaven aquestes ajudes, que volien tornar a tindre els professors de reforç. Val? De totes formes, és a dir que si volen aportar alguna cosa més o si algú no vol la matinera, pues, podem parlar-lo i ficar-lo. No? Entonces m'han dit que ja mos tocarien i pararien, però que de moment sí que estaven interessats en el que era el professorat de reforç. En quant a macramé, pues, sí que n'hi ha una professora de macramé, el que no sé, te puc dir ara les hores que va estar, però sí que sé que n'hi ha. Si vols, si ho pregunte, perquè ara mateixa no ho sé. I respecte als dos anys, va ser la conselleria la que pregunta als col·legis, als directors, si volien ficar aules en els seus col·legis. Hasta ahí sé, jo ja no sé res més. Això ho sé jo perquè a mi m'ho diran els directors, no, a mi la conselleria no m'ha dit res, sinó que m'ha comentat que s'havien preguntat si volien ficar aules de dos anys. Els que parli me digueren que sí que volien, que estaven interessats. Això ho havien comunicat a la conselleria, ja està avui. Nada se supo. És l'únic que te puc dir. Molt bé, senyor Ventura. Sí, senyor Sánchez. Sí, és que li he preguntat si n'hi ha bolsa de treball de professora de manualitats i si la nova mestra va per la bolsa pública de l'Ajuntament de mestra de manualitats o quina és l'empresa que vostè ha contractat, que ja ho hauria de saber perquè les classes comencen el dilluns. Me pot donar informació per escrit, per favor, també del contracte firmat en l'empresa en cas de que no n'hi hagi cap bolsa. Vale. Pues demà ho averigua i ho passa a la senyora regidora. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, en primer lloc, volia també plantejar-li sobre l'episodi que hem tingut de Pedregà durant el dissabte. El que vostè ha comentat és així, però jo el que li volia plantejar, perquè és de veres que són moltes les persones que s'han vist afectades, sobretot per tota la zona des de lo que ha sigut la Torreta cap al nord de la nostra població, cap a Reis Catòlics, on molts vehicles s'han vist afectats, també algunes vivendes, i segons la informació que ens han facilitat, també unes entre 1.500 i 2.000 fanecais de terra, sobretot de tema de caqui i de taronja, s'han vist afectades. Per tant, independentment del que tinguin que cobrir de seguros, que efectivament així no tindrà que ser, jo el que li plantejaria és que s'analitzara la possibilitat de sol·licitar per a aquelles persones que no puguen tindre aquest tipus de cobertures, que se puguen sol·licitar ajudes a conselleria, perquè és de veres que en ocasions, independentment de que una zona no se pugui declarar zona catastròfica perquè no complisca els paràmetres, sí que per part de l'administració autonòmica en ocasions, quan els danys han sigut importants, s'ha facilitat algun tipus d'ajuda, en algun tipus de subvenció. Ho dic perquè sí que seria estudiar aquesta possibilitat i que també la gent ho tinguera en compte a l'hora de demanar pressupostos, perquè evidentment normalment per a fer aquest tipus de sol·licituds el que se necessita és que evidentment l'Ajuntament disposi de la informació necessària de saber els danys que han tingut els particulars. I per una altra part, volia preguntar-li si per part de l'Ajuntament n'hi ha hagut danys en els béns públics o bé siga en col·legis o en edificis municipals. Per una altra part, li volia preguntar respecte a les obres d'urgència del Col·legi Verges Emparats, que l'altre dia ho preguntaren en comissió i ens digueren que no, de moment no teníem ninguna novetat per part de conselleria. Volia preguntar-li com ha passat una setmana, si n'hi ha alguna novetat i saben alguna cosa del director general respecte a les obres a fer d'urgència en el Col·legi Verges Emparats. Per una altra part, i també ho vam preguntar en comissió, aprofitant que estava l'arquitecte,
Sí, sobre les inundacions de novembre de l'any passat, l'Ajuntament ha recibit ja alguna resolució respecte a les ajudes que se va demanar per els danys que havien hagut en els béns municipals. I ens va dir l'arquitecte que encara no havien recibit ninguna notificació, era preguntar-li per si en tenim alguna novetat. I finalment ja simplement recordar-li que, com he dit al principi del ple, espere que en els propers dies ens faci arribar per escrit les preguntes que varen fer per cementeri respecte de les obres del cementeri en el mes passat. Gràcies. Sí, les tinc. Demà mateix a primera hora les passe. D'acord? Respecte al Vicent de Desemparats, de la setmana passada esta, sense ningú tipus d'informació. Ja li vaig explicar tot el tema d'urgència i emergència i tota la història esta i continuen encara sense dir-nos d'emergència, d'urgència si passa emergència. Per tant, deduís que ho tenen exactament igual. Les inundacions de novembre, vostè sap, perquè ha estat, va demanar l'informe al tècnic, que se va demanar en temps i forma, dins dels 30 dies hàbils, que la normativa marcava 45 i no vos han contestat encara. I això ja fa quasi un any, va ser en novembre del 2020. I fa quasi un any encara no han contestat des de Conselleria. És de veres que Conselleria va ficar dins del seu decret, va ficar dins de la seva publicació, va ficar que era Ribera Alta, Ribera Baixa i totes aquelles poblacions susceptibles d'haver tingut molt de mal i si ja se va adherir. Espero que ens tinguin en consideració que després d'un any no ens diguin que no entrem, però no ens han contestat encara. Respecte a la pedra de l'altre dia, pues, sols cap dir encara que potser no sona bé que, gràcies a Déu, pues, sols han sigut danys materials. No ha hagut ningú mal més lluny que els cotxes, les collites o algunes vivendes que s'han pogut veure afectades. Respecte a l'Ajuntament, sols el que vostès hauran vist, tot el destròs que ha fet els arbres, que han tirat les rames o les fulles, i duen dos dies, i demà serà el tercer dia que duen ja arreplegant tot aquest tipus de fulles que han caigut als carrers, però més lluny d'això no tenim tampoc res, no n'hi ha ninguna incidència aixina que lamentar. I què més li podia dir jo, Daños Piedra? Sí, lo del consorci. Vostè el que diu de les ajudes de conselleria per deixen que ho analitzi i que ho estudie, perquè potser obrir un meló d'aquesta magnitud, de dir tot aquell que no tinga, que el seu seguro no el cobrisca, vinga a l'Ajuntament i digue'm exactament què li ha passat, perquè jo vaig a demanar i no sé què, això és obrir un meló i crear unes expectatives que potser és pitjor el remei que l'enfermetat. Per tant, deixen que ho analitzi i que mire a veure si es pot fer alguna cosa respecte en el consorci, que és el més prudent i el més ràpid, i en això estem. Ja li ho he dit, estic parlant de José Manuel Ángel Batalla, que és el director general el dilluns, per a veure si podíem declarar zona catastròfica, per suposat que no entra, però bueno, deixem un temps per a veure-ho. Les collites són totes com vostè, bueno, no són les collites sols, Ivan, són les collites, els cotxes i les vivendes, tot aquello que està assegurat ho cobrís al 100%. El problema són aquells seguros que són pelaets, que no tenen res, que són els que no cobrissen, que són els que vostès estan dient. Per sort, la majoria tots tenen cobrissen, no?, aquest tipus de pedrega d'incidència. Contestades totes les preguntes, ara sí, passem al següent punt de l'ordre del dia. És precs i preguntes dels veïns i de les veïnes. Sí? Sí, sí, digan, caballero.
Bueno, antes que nada agradecerle que haya venido y discúlpeme que la vez anterior no haya podido participar porque el tema telemático se estuvo hablando con la señora secretaria del ayuntamiento y no era viable, ¿de acuerdo? Discúlpeme, pero tiene que entender que pues las incidencias que tenemos tecnológicas, pues pasan estas cosas. Le he atendido perfectamente, le he entendido también. Estuve hablando con usted la primera semana que tuvimos que solicitaron, ¿no? Por escrito, que tenían allí una serie de problemas. Como bien les comenté, iba a intentar solucionarlo adoptando una serie de medidas. Las primeras que adoptamos, sabe usted que en esa misma semana eliminamos los bancos, restringimos comidas, que no entraran sillas, restringimos también ¿se acuerda usted que también el horario también lo reducimos bastante, ¿no? Entonces lo que me comprometí con usted, y si no es verdad lo dice aquí también, porque las cosas hay que hablarlas, es que íbamos a intentar a ver si con esta serie de medidas se solucionaba el problema, ¿de acuerdo? Bien. Esto era alrededor de, sería julio, ¿no? Aproximadamente, cuando estuvimos hablando, más o menos, antes de verano. Ahora, en estos momentos, estamos reduciendo el espacio, como usted bien dice, ¿no? Y yo lo que me comprometo con usted es que, si realmente terminado y adoptada todas estas medidas, siguen sufriendo todo eso que están diciendo, que ya me comentan a mí que ya la gente ya no va allí, porque ustedes el problema que tenían y muy gordo es que la gente se sentaba y estaba allí horas y horas, incluso no digas que no, porque el problema que había era que la gente se sentaba, estaban horas, habían peleas, la gente meaba, la gente discutía, pero en estos momentos, con estas medidas de quitarlo absolutamente todo, la gente, que es la que lo solicitó, porque ustedes esto de la política tiene dos partes, es como las balanzas, está la parte que lo solicita y la parte que no lo quiere. Entonces yo intento estar al medio, intento poner la mejor solución. Pero dicho esto, si llegado el momento, estamos a disgusto y la gente que lo va a utilizar tampoco está a gusto y ustedes tampoco, no se preocupen que lo quitaremos y ya está. No pasa absolutamente nada. Y más cuando en el mes de enero seguramente lo que es la otra parte de la calle de Albal, que es el Racholar, allí se está ejecutando un parque de perros bastante grande, con lo cual la gente ya podrá ir a aquella zona de la población. Me refiero a la zona del el Racholar, ¿sabe dónde está? Que hay detrás del Muelle Magalló. ¿De acuerdo? Eso es lo que le puedo contestar a su pregunta. ¿Vale? Bueno, ¿tiene alguna pregunta más ustedes? Sí. Hay que no hay que suplicar en esta vida, hay que suplicar, y menos por eso, mujer. Lo que pasa es que se intenta siempre minimizar el impacto lo mínimo posible y a ver si se puede solucionar. Si no, me comprometo a que se quita y no hay ningún problema. No hay ningún problema porque, ya se lo he dicho, la solución ya está dentro de 4 meses en la otra parte de la carretera y allí ya podrán ir la gente. Y me comprometo a eso. Eso, señora, eso no es un parque para hacer necesidades, ¿eh? Eso es un parque de perros donde no tienen que hacer necesidades. Eso no es un pipicán, como vulgarmente se dice. ¿De acuerdo? No, sí, lo sé. Además, ya le he dicho que sé la situación y estoy hablando con ustedes. Uh-huh.
Diga, señora. Los niños. Hostia. Ya, pero yo creo que ahí la culpa tampoco la tendré yo. Yo creo que los padres estarán para algo. Solo faltaría... Ya, pero quiero decirle que hasta ahí podíamos llegar, que los papás y las mamás estarán para controlar que sus hijos no entren a un parque de perros a subirse a un mobiliario que es de perros. Yo creo que hasta ahí entenderemos que no toda la culpa es nuestra. Ah... Yo le he dicho que esto es muy complicado. Vamos a dejarlo porque no es un debate. Les he entendido, les he escuchado, sé de la situación, he estado allí, he hablado con ustedes y ahora lo que estamos haciendo es retranqueando eso. Yo mañana me pasaré y lo veré de nuevo y adoptaremos una medida. ¿De acuerdo? ¿Vale? Venga, muchas gracias. Bueno, molt bona nit a tots i a totes y fins al mes que ve.